Doncs bon dia, benvinguts tots. Com deia la Laia, doncs, amb aquest seminari portem una mica la L i per tant també la idea és estar molt al costat vostre i dels vostres feedbacks i les vostres recomanacions de cara a poder seguir de cara a l'any que ve, a veure si doncs, va ben enfocat o no. L'objectiu una mica del seminari, doncs, com diu, és doncs, anar en definitiva en relació a el que és la defensa i assessorament jurídic local, doncs una vessant molt més jurídica doncs, que potser altres seminaris. I en aquest sentit, doncs, bueno, l'interès és aprofundir una mica en aquests aspectes formals i materials de la defensa jurídica i l'assessorament, també analitzar els aspectes organitzatius i contractuals de l'assessoria jurídica, estudiar doncs, tots els aspectes formals, interns i externs de la defensa jurídica i assessorament municipal. I això no vol dir que només ens quedem amb la forma, sinó que després el que intentem, ja com en aquest seminari, és doncs, intentar tocar temes en concret de com els analitza la jurisprudència i per aquest motiu doncs, els professors doncs, intentarem portar doncs, el màxim de jutges i magistrats possibles, tot i que sempre és, diguéssim, més a vegades bastant complicat, i també doncs, comptar amb catedràtics i amb gent doncs, que treballi amb els propis ajuntaments. Una mica analitzar doncs, en profunditat, des d'un punt de vista de jurisprudencial, tots aquests temes que segur que trobeu en el dia a dia ens trobem tots i que a vegades doncs, que vingui algun especialista i ens ho comenti, doncs, això és molt important. No? En aquest sentit, també allò nos hem incorporat a el que és la primera part del seminari, que estarà composat per dues ponències, que avui doncs, contem amb el senyor David Vallespín Pérez, que és catedràtic de dret processal de la Universitat de Barcelona, que després ens farà la presentació en concret, i també del senyor Francisco Sospedra, José Sospedra Navas, que farà el requeriment previ entre administracions públiques, que també és un tema doncs, prou interessant, igual que el senyor David Vallespín Pérez, que ens parlava de l'acusació particular i popular per part de les administracions locals, que també doncs, és un tema doncs, prou recurrent i segurament que tots tenim experiències que s'han intentat fer coses en aquest aspecte. Llavors, com deia, doncs, a part de les dues ponències, el que intentarem doncs, és la primera part, que no sempre ho faré jo, sinó que també ho farà un altre company doncs, que m'ajuda, el senyor Víctor Las Palas, doncs, farem un compendi una mica de les sentències que a criteri dels organitzadors creiem que són importants i que les comentaríem doncs, aquí abans de començar. Ara les que tenim doncs, són d'aquest any, després doncs, intentarem actualitzar-les doncs, el màxim possible. I aquest també és una idea una mica de fer de feedback i de fer grup, en el sentit de que si algú teniu, escolta, que tinc una sentència d'aquest tema que és important, que de socialitzeu-la, doncs sisplau, fes-les arribar perquè llavors nosaltres ho podem incorporar també i socialitzar-ho en les properes jornades, no? Properes sessions. Llavors, doncs, sense més dilació, perquè ja només ens quedaria un quart d'hora, si us sembla, comencem per aquesta part de comentari de la jurisprudència que havíem preparat. De totes maneres, crec que això ja s'us ha enviat, no? el document, vull dir que ja, doncs, ja pot ser objecte de lectura per part vostra i, per tant, doncs, potser ja no les comentarem totes, sinó les principals sentències que hem trobat i que poden ser objecte de tall. La primera que us havíem posat és una sentència del Tribunal Constitucional, el número 85/2023, que és nulitat de la imposició al representant municipal del Tribunal Constitucional d'exigència d'al·legar vàlidament el desconeixement de l'euskera per poder utilitzar el castellà. Aquesta sentència anul·la una llei, un article de la llei d'institucions locals d'Euskadi, amb el qual aquesta llei doncs, refereix els drets lingüístics dels membres de les entitats locals i disposa que les convocatòries, ordre del dia, les mocions, els vots particulars, les propostes d'acord, els dictàmens de les comissions informatives, els acords, les actes dels òrgans de les entitats locals poden ser redactades exclusivament en euskera, condicionant-se la traducció o eventual redacció en forma bilingüe a que s'al·legui vàlidament el desconeixement de l'euskera per algun membre de l'entitat local. Aquí doncs, el Tribunal Constitucional considera que aquesta possibilitat doncs, de que s'hagi d'al·legar el desconeixement de l'euskera perquè se li faciliti aquesta documentació en castellà amb els regidors, doncs, que això atenta contra la igualtat de les dues llengües i anul·la aquest article i considera doncs, que això, aquest article, doncs, aquesta part d'aquest article ha de ser doncs, feta fora de l'ordenament jurídic i, per tant, doncs, el regidor
del País Basc que vulgui doncs, tota aquesta documentació, diguéssim, no la vulgui en euskera i la vulgui en castellà, doncs no tingui que al·legar aquest desconeixement. No? El Tribunal considera que, doncs, que aquesta exigència es fa fallida l'equilibri lingüístic entre les dues llengües cooficials en condicionar-se l'ús del castellà al desconeixement de l'euskera, que després això no sé com ho acreditaven, no? El desconeixement de l'euskera, no sé si amb la manifestació de la persona que no el coneix diria prou i per tal, és potser una mera formalitat, però en tot cas doncs, algú ho va portar al Constitucional i s'ha anul·lat aquest article. Cal dir que aquesta sentència també disposa de dos vots particulars, de dos magistrats. A veure si ho trobo. Sí, vot particular de la magistrada Laura Díaz Bueso i la que s'hi adhereix el magistrat Ramon Sáez Barcal, que consideren que la qüestió de constitucionalitat s'hauria d'haver desestimat. Per què? Perquè a judici d'ambdós magistrats, la norma qüestionada respecte a l'article 3 de la Constitució i jurisprudència constitucional que l'ha interpretat, aquesta jurisprudència considera doncs, que el legislador pot adoptar mesures de política lingüística tendents a corregir eventuals situacions de desequilibri i que els poders públics poden dirigir-se als ciutadans i als membres de les corporacions locals en la llengua elegida per ells. I considerava doncs, que d'acord amb aquesta jurisprudència, una mica de promocionar doncs, dintre de la política lingüística les llengües minoritàries, doncs, que no hagués tingut que ser anul·lat. En tot cas, bueno, no era el criteri majoritari del Tribunal Constitucional i llavors s'anul·la aquesta sentència. A més sentències que tenim, doncs tenim una que segurament potser coneixeu i també va molt lligada en el si d'aquest seminari, que és el procediment per l'assumpció de despeses judicials en defensa del personal de l'administració pública en causa penal. Aquesta sentència no discuteix el dret que té el personal municipal que les despeses de la seva defensa judicial siguin assumides per la corporació, sinó quin és el procediment que s'ha d'emprar per poder tindre dret el dret a que les despeses judicials siguin assumides per la corporació amb la qual pertany. És a dir, l'EBEP doncs, reconeix que doncs, l'administració corresponent ha de donar suport i defensa als funcionaris i al personal laboral i membres electes, però que no ho diu l'EBEP, però també els membres electes per jurisprudència, doncs, tenen dret a que se'ls rescabali i se li doni protecció en l'àmbit judicial. Però el que analitza aquesta sentència és com s'ha de fer això. En el cas aquest, és un cas d'un funcionari d'un ajuntament que es va veure immers en una causa penal. Aquesta causa penal, ell va, diguéssim, cercar un advocat particular, li va portar la defensa, va obtenir una sentència absolutòria, que és un dels requisits pels quals doncs, després l'administració pugui també rescabalar-la dels drets, i llavors demana a l'administració que li pagui doncs, el que ell ha gastat amb els seus advocats i procuradors. I aquí l'administració li va dir que no, li va dir, escolti, vostè, per què? Per un tema formal, i per això aquest tema arriba al Tribunal Suprem, perquè i això és el que acaba determinant el Suprem, és que per fer això el que ha de fer el funcionari és primer demanar-ho a la corporació, és a dir, quan qualsevol persona es vegi en curs en una situació de penal o que requereixi la seva defensa, té dret, però ho ha de comunicar a l'administració, perquè l'administració, com a administració, hem de tindre, diguéssim, un protocol de com s'enfoca aquesta defensa, perquè, doncs clar, l'administració, pot haver administracions que diguin, però si jo tinc la meva assessoria jurídica, parlem de la Generalitat, o el meu estat, etc., i per tant jo et poso a la teva disposició els advocats que tinc en plantilla. Altres administracions, segurament la majoria, tenim pòlisses que cobreixen aquests events i amb el qual doncs, vostè, si m'ho sol·licita, jo li poso a disposició doncs, els advocats de la meva pòlissa que tinc concertada. I en última instància, perquè clar, la defensa sí que és aquí, és particular de cada persona i pot dir jo és que no vull ni que m'ho porti l'advocat de l'Ajuntament, de la Generalitat o la Comunitat Autònoma, sinó que vull el meu de confiança, et pots anar-hi, però llavors, clar, tu has de comunicar a la corporació i la corporació et pot dir, doncs jo tinc aquests mètodes, si tu vols anar a portar el teu, doncs et pago fins a aquest import, o només et pago l'import de la pòlissa, etc. I llavors, com que aquest funcionari no va comunicar abans de que volia fer la seva defensa, doncs la sentència acaba dient doncs, que
no té dret a la defensa perquè ho tenia que comunicar abans. Per tant, aquí aquesta sentència el que ens introdueix és un requisit processal important, que si doncs, en la defensa, si volem que l'acabi assumint l'administració que té l'obligació d'assumir-la, doncs li hem de comunicar abans i l'administració ens ha de dir quin és el protocol que té de defensa en relació al seu personal. Després aquí no entrem, que si llavors és evident que si després no hi ha sentència condemnatòria, doncs el funcionari o personal laboral ha de pagar, però això és un altre aspecte, ja són requisits partint de dret a la defensa, però suposant que hi tens dret, ho has de comunicar abans, és a dir, jo necessito la defensa. I bueno, doncs és una sentència important en relació a tot aquest tema de la defensa jurídica que estem parlant. Anem cap a l'àmbit de contractació pública, tenim una sentència de la Sala Contenciosa Administrativa, la secció tercera, del 19 de desembre del 22, que ens diu que la cessió del dret de cobrament pel contratista no té efectes fins a l'aprovació de les certificacions d'obres. És a dir, que no es pot fer l'endossament a futur de cobraments fins que no està aprovat. Aquí fa una dissociació, la sentència, entre, diguéssim, la cessió del crèdit de cobrament en l'àmbit civil i en l'àmbit administratiu, i arriba a la conclusió que són diferents aquests dos, l'àmbit civil que l'àmbit administratiu, i que l'endossament, la cessió de cobrament doncs, fet amb un contracte administratiu no es pot fer fins que no estan aprovades les certificacions d'obres, perquè fins que no aprova les certificacions d'obres doncs, no es genera el dret de cobrament per part del contractista i, per tant, doncs, aquests contractes que a vegades hi ha de foc tenint o cessions anticipades de tot això no entren, no poden entrar en vigor fins que no es fa l'aprovació de la certificació en concret. Després anem a una altra sentència del 13 de febrer del 2023 i és en el cas de demora en el pagament de les factures derivades d'un contracte administratiu, s'ha d'incloure les quanties corresponents a l'IVA en la base del càlcul dels interessos de demora. Pel retard de l'administració en el pagament, cal que el contratista acrediti l'ingrés de l'IVA abans del cobrament de la factura i no estigui acollit en el règim especial del criteri de caixa perquè tal que sigui d'aplicació. Aquest és un tema que ha donat per molt i que al final es va aclarir amb alguna sentència, inclús no del Tribunal Suprem, sinó dels tribunals europeus, en el sentit de que doncs, quan un contratista no se li paguen les factures, doncs els interessos, en principi, la jurisprudència que hi havia fins al moment només era que només s'aplicaven els interessos respecte al principal, no respecte a l'IVA. Això Europa ens ho va dir, no, escolta, també s'ha d'aplicar sobre la part de l'IVA, i aquesta sentència doncs, ja del Suprem ja ha anat rectificant i ens diu que sí, que s'ha de calcular doncs, quan paguem interessos d'una factura, paguem interessos del principal i també paguem interessos de l'IVA. El que sí que ens diu que llavors aquest IVA ha d'estar, diguéssim, ingressat. Si no està ingressat, que s'hagi acollit el criteri aquest de caixa fixa pel qual no fan, diguéssim, l'ingrés i tal, doncs llavors en aquests supòsits no s'haurien de pagar interessos, perquè si no sí que s'han de pagar interessos sobre el principal i sobre l'IVA. En el cas de que no paguem en els terminis de 30 dies, més 30 dies, en relació als nostres contractes administratius. Si algú té alguna pregunta, ho comentem aquí mateix, és a dir que si sobre alguna sentència de les que anem comentant. A veure, anem per la següent. Aquesta també és una sentència curiosa, que és la Diputació Foral, em sembla, de Diputació Foral del País Basc, de Biscaia. És a dir, la Diputació Foral de Biscaia tenia un conveni amb els seus treballadors, amb els seus òrgans, amb tot el seu sector, amb el qual deia que doncs, imposava la subrogació en tots els contractes respecte a l'administració. És a dir, que existia la subrogació amb tots els contractes amb els quals participava la Diputació. O sigui, ara deixem d'analitzar si això era possible, però en tot cas tenien aquest, diguéssim, un conveni amb el qual deia que hi havia subrogació amb tots els contractes, ja no sols del personal, sinó tots els contractes del d'allò, que hi havia la subrogació del personal respecte a la Diputació Foral. I llavors, què passa? Llavors aquí es produeix un contracte amb el qual no es donen els requisits de subrogació des del punt de vista laboral. És a dir, el conveni
aplicable en aquell contracte no establia, diguéssim, doncs, la subrogació del personal. I llavors, doncs, diguéssim, en principi no seria aplicable d'acord amb el 130 perquè el conveni aplicable en aquell contracte doncs, no recollia, recollia la subrogació personal. Però com que el conveni de la Diputació, que era qui tenia aquell contracte, deia que doncs, hi havia la subrogació, doncs aquí el curiós és que llavors qui posa el recurs és una associació empresarial i qui defensa l'aplicació del conveni és la pròpia Diputació que diu sí, hi ha subrogació en tots els meus contractes. Perquè l'article 130, quan parla de conveni aplicable, doncs, llavors va arribar el Suprem per dir quin és el conveni aplicable en el cas de subrogació, si el cas de l'administració Diputació Foral o el conveni aplicable en aquell contracte d'acord amb el sector. No? I la Diputació Foral defensava que se li apliqués el seu contracte i que hi havia subrogació. I el Suprem doncs, acaba dient no, que el conveni aplicable no és, deixant a part que si era legal que la Diputació apliqués una, o sigui, fes un conveni que s'apliqués en una sèrie de contractes que no podia, sinó que el conveni que s'aplica era el conveni sectorial aplicable en aquell contracte. I, per tant, no hi ha subrogació, encara que ho digui, el conveni de l'administració que té el contracte. No sé si és una mica complexa, però a més és curiós que la Diputació demanava no, que s'apliqués el contracte i que hi hagués subrogació. No? Vull dir, realment també és un cas una mica paradigmàtic, però doncs, bueno, en tot cas el Suprem ens ha dit 130 és conveni aplicable al sector, no el conveni de l'administració que contracta. Ja passem a l'àmbit d'urbanisme i medi ambient, perquè aquí hi ha un acord de la sentència del Tribunal Superior de Justícia com a valenciana, amb el qual considera que és insuficiència de l'acord municipal per exercitar accions judicials contra l'acord jurat d'expropiació. Aquí que anul·la diguéssim, l'acord municipal perquè considera que l'acord per exercitar accions judicials no és del ple, que és l'òrgan competent, sinó que ho va fer el ple. O sigui, nosaltres com tenim? L'exercici d'accions, no, d'acord amb la llei de bases, estipula que doncs, qui els ha d'exercir doncs, és l'alcalde o el ple, l'òrgan competent en relació al tema que es tracti. No? Però que en cas d'urgència doncs, ho pot adoptar l'alcalde. Aquí la sentència del Tribunal Superior de Justícia considera que es va fer un decret i es va personar, però considera que no es va justificar doncs, que aquesta urgència i que, per tant, doncs, l'acord que va adoptar només amb un decret de l'alcaldia doncs, era insuficient i doncs, acorda la inadmissibilitat del recurs per part de l'Ajuntament en relació a un exercici d'accions derivat també d'un expedient d'expropiació. Perquè també hem de recordar que en relació a l'expedient d'expropiació perquè és competència del ple. O sigui, perquè també si anem a la llei de bases, no sé si suposo que alguns ho deu saber, la llei de bases no diu res, no? Si és la competència d'expropiació si és de l'alcalde o si és del ple. Això ens ho diu amb el reglament de la llei d'expropiació de l'any 58, deu ser, o una cosa així, que diu que els acords ferms o que afectin a tercers és competència del ple, ho diu allà. Llavors, per tant, aquest acord de l'Ajuntament era de ple, el va adoptar per urgència per l'alcalde, però que ho considera la sala, tot i que després es rectifica, o sigui, després es fa un acord de ple dient ratifiquem la interposició d'accions, acaba dient que doncs, és inadmet el recurs de l'Ajuntament doncs, perquè no es farà fet per l'òrgan competent. Digues. No, quan és defensa no cal. O sigui, quan és exercici d'accions és quan nosaltres interposem contra algú. Posem un recurs administratiu contra una altra administració, una reclamació prèvia, un recurs del Tribunal Català de Contractes, un contenciós, interposició d'accions penals, etc. Llavors és quan nosaltres exercim contra algú. Quan es defensem no fa falta. Cal prendre l'acord de postulació i representació i d'oposar-se, però no cal l'exercici d'accions. I per l'exercici d'accions també sabeu que la llei, molt reforç, exigeix sempre l'informe jurídic del lletrat o del secretari de la corporació, també com a requisit, que hi ha alguna sentència
que també diuen, bueno, posen en dubte, al final ho van passant, però que també hi ha alguna, d'un jutjat pots trobar una sentència que et digui que si no tens això, doncs que no és vàlid, no? Després suposo que dintre de l'àmbit aquest d'urbanisme i d'ambient, aquesta sentència que també mediàticament se li ha donat bastant ressò, que és l'exercici de la potestat de comprovació d'una declaració responsable o comunicació prèvia que pot realitzar-se durant tot el temps a l'exercici del dret o l'activitat a què refereix aquests actes al ciutadà, que no hi ha termini. És a dir, no? Quan les llicències, les autoritzacions per l'exercici d'alguna activitat o, doncs, no estan subjectes a llicència, sinó que són comunicació prèvia o declaració responsable, aquí no hi ha termini per poder, doncs, exercir el dret de revisar-les, inspeccionar-les i tal. Clar, si tenim una llicència otorgada i volem revisar aquesta llicència, hem de procedir a una revisió d'ofici. Aquí és el que es va plantejar en aquest recurs, de que escolti, deien, escolti, vostè té un temps per dir-me alguna cosa, que no ha dit res, el que hi ha un acte tàcit d'otorgament de la llicència i, per tant, vostè no me la pot revisar ni revocar, sinó que ha de fer una revisió d'ofici. I aquí, doncs, bueno, el Tribunal Suprem diu no, no, que en aquests supòsits no hi ha un acte administratiu com a tal, i per tant, el que aquí estem en un àmbit d'inspecció, i escolti, doncs, puc revisar-ho mentre duri l'activitat, pot ser objecte de revisió aquesta autorització tàcita de declaració responsable o comunicació prèvia. Aquesta també deriva, és el Suprem, però que deriva d'una sentència prèvia del Tribunal de Justícia de Catalunya. I a veure si les que queden comento les principals, perquè com sempre m'he menjat el temps. De funció pública, aquesta sentència del Suprem fa una cosa que no sé, que diu que es vulnera el dret a la igualtat retributiva d'una treballadora contratada temporalment en el marc d'un programa de foment de l'ocupació. No sé, tots suposo que teniu gent que es contracta a través de plans d'ocupació o plans varis de les diferents administracions, i l'import de la retribució, doncs, és el que va lligat amb la subvenció i que ben bé, doncs, pot coincidir o no amb el de l'Ajuntament, però que normalment no coincideix. I aquesta sentència que diu és que, doncs, bueno, que sí, doncs, que s'ha d'aplicar el conveni col·lectiu. Per tant, doncs, si fa una feina que el conveni col·lectiu, si tenim auxiliar administratiu en pla d'ocupació i cobra X i el conveni col·lectiu diu X més 1, doncs és X més 1. Això ha fet que la Generalitat, doncs, haurà de revisar o veure com ho fem tot aquest tema respecte a les subvencions, o que l'Ajuntament haurà de complementar, doncs, totes les contractacions aquestes. Aquí hi ha una sentència també curiosa de la Sala de Contenciós, amb qual diu: és improcedent el fet que el Tribunal Qualificador delegui la valoració de mèrits i confirma la jurisprudència sobre els tercers de bona fe. Sens perjuici de la doctrina de tercers de bona fe, cal tenir present que els efectes davant la nul·litat de l'actuació del Tribunal seran retroactius a la data del recurrent que veu estimada. Aquí el Tribunal, i no sé com ho fa el Tribunal Suprem, doncs revoca un nomenament fet per un tribunal, perquè el tribunal, diguéssim, amb la fase de valoració dels mèrits, doncs no ho va valorar ells, allò passant full per full tots els d'allò, sinó que, com es fa, diríem, bastant usual, doncs els serveis de gestió de recursos humans o que donen suport, doncs ja fan el càlcul, fan una quadrilla i la donen per bona i fan la proposta en relació a això. No sé com es va fer la pràctica de prova, perquè el Suprem això no es valora, però en tot cas s'anul·la perquè consideren que en aquest cas el tribunal, doncs, va fer, doncs, el que li va passar a algú els càlculs, els va donar per bons i va tirar endavant, no? I per tant, doncs, anul·la, doncs, aquest allò i fa la retroacció al moment de que es tenia que fer la valoració. Bueno, tot en reunir, si es dona el mateix, però en tot cas, doncs, bueno, el Suprem que no es pot delegar les funcions dels tribunals i que, doncs, les han de fer totes ells i, doncs, han de calcular, fer tots els càlculs exactes. Dintre de procediment administratiu, aquí hi ha una que diu que, bueno, reitera les doctrines d'impossibilitat d'iniciar un nou procediment mentre no hagi caducat un procediment incoat amb anterioritat, i també respecte al cas d'omissió de l'acord d'arxiu del procediment, bueno, aquest ja és bastant reiteratiu, que si no acabem un procediment no podem iniciar un altre fins que no es declari expressament la caducitat del anterior procediment. I aquest també és un
és un cas curiós, també el 5-2, i va una mica potser lligat amb la segona ponència que tindrem, de que hi ha una notificació del Ministeri respecte a un Ajuntament i no indica el peu del recurs. Com que és una notificació defectuosa, l'Ajuntament diu, bueno, això no va a mi, jo no presento el recurs, vull dir que, perquè doncs, és defectuosa. Després, quan volen presentar recurs, diu, no, com que no m'ha notificat en ferma, doncs val a partir de que jo presento el recurs, que és fora del termini. I aquí la sentència diu, home, diu, l'Ajuntament té els seus serveis jurídics i per tant no es pot amagar davant la notificació defectuosa per dir que interposar el recurs quan ja vulgui, sinó que l'ha de fer a partir que vostè l'hi ha notificat i per tant, doncs, en aquest cas, desestima el recurs municipal per haver-la interposat fora de termini, malgrat sigui una notificació defectuosa que, diguéssim, en un particular doncs, tindria oberta sempre la via per poder-la impugnar. Després suposo que ja la sentència aquesta en l'àmbit d'Hisendes de que no es pot fer diferències en casos empadronats, també té una gran transcendència aquesta amb les nostres taxes. I també dintre de l'àmbit d'Hisendes locals hi ha la sentència que una mica tanca el Suprem, alineant-se amb el Constitucional respecte a les plusvàlues, de que doncs, la data bona efectes a les reclamacions de les plusvàlues doncs és la data de la publicació, no, de la data de la sentència, no de la publicació de la sentència. I aquí una mica doncs, valida el criteri del Constitucional i ens evitem doncs, reclamacions i revisions d'oficis, etc., tots els ajuntaments. Aquesta el Suprem tanca i pensava que potser faria una altra. Després tenim diverses sentències penals, però vull dir, ja ho deixo aquí perquè ja m'he passat, però s'ho fan referència a condenes alcaldes per, doncs, per diversos actes administratius, i en l'àmbit penal és molt important sempre els informes jurídics, informes tècnics interns. O sigui, aquí hi ha, si un alcalde doncs, fa una actuació en contra dels informes interns, doncs el penal, això és un pecat mortal, que això pot acabar-li amb una condena. En casos, aquí ja veureu que hi ha un cas d'un alcalde que en bona fe tira endavant una llar d'avis, i aprova la taxa per decret ell i d'allò, i total estem parlant de 1.600 euros, però bueno, clar, ho fa saltant-se tots els procediments, amb els informes en contra, bona voluntat, però bueno, això l'acaba condenant via penal doncs, a inhabilitació, etc. Vull dir que, clar, doncs que les alcaldades amb informes interns doncs no serveixen, allò del desconeixement, si hi ha algú t'ho ha dit que no es pot fer, doncs això pot tindre conseqüències. Bueno, si teniu alguna pregunta i si no ja ho passo a presentar-vos el proper ponent i amb la ponència doncs, que m'hem anunciat de l'acusació particular i popular per part de les administracions locals. No? Doncs el ponent que hem seleccionat per avui és el senyor David Vallespín Pérez, que és catedràtic de Dret Processal de la Universitat de Barcelona. Forma part de l'Observatori de Dret Públic, també del grup de recerca en dret mercantil, grup d'innovació docent interdisciplinari en màsters, té docència en dret processal civil, penal, litigació civil, té diverses publicacions, entre les quals destacaria un llibre que va en relació una mica doncs, a el que és la ponència d'avui. I, bueno, doncs, David, molt amable per haver vingut i quan vulguis. Moltes gràcies, Isidre, per les teves paraules de presentació. I bueno, m'heu de permetre, com no pot ser d'una altra forma, que comenci la meva intervenció amb aquesta activitat formativa, fent palès el meu més sincer agraïment. No només pel fet d'haver-me convidat a participar, òbviament, en aquesta sessió formativa, amb aquesta L, la primera edició del seminari, el primer ponent del seminari, que vulgueu que no, també és una certa responsabilitat envers l'administració, els especialistes en dret administratiu, quan ho fa un processalista, que té l'avantatge que és interdisciplinar gairebé en tot, però de vegades en matèria administrativa o matèria laboral no és igual que en matèria civil o en matèria penal. Però en qualsevol cas us dic que per mi és una gran satisfacció i un honor ser aquí
I també, òbviament, felicitar l'Escola d'Administració Pública de Catalunya per engegar aquest primer seminari de defensa i assessorament jurídic local, que té moltíssima importància, vosaltres ho conegueu perfectament, i nosaltres també, quan hem estudiat aquest tema, encara que sigui de forma incidental, també hem pres consciència. Sense més dilacions, perquè l'important, i sobretot per un processalista, és no incórrer en dilacions indegudes, em permetreu també que entri directament en matèria. I com consta el programa del seminari, jo ho reflexionaré en veu alta, i després podem debatre perfectament, perquè és un tema opinable, com tot amb el món del dret, sobre la virtualitat de l'aplicació de l'exercici de l'acusació particular i de l'acusació popular en mans de les persones jurídiques públiques, més concretament les administracions públiques, i amb un segon esglaó de concreció pel que fa referència a l'administració local. I per fer-ho, des d'un punt de vista sistemàtic, perquè pugueu seguir la intervenció, que com serà pràcticament d'una hora i quart, intentarem que sigui la més flexible possible, ho farem de dues formes. La primera és que ja s'ha adjuntat un material complementari d'aquesta sessió, que ve avui o demà tindreu, que són pràcticament 8 pàgines amb un índex jurisprudencial de totes aquelles resolucions sistematitzades, ja siguin del Tribunal Constitucional, del Tribunal Suprem, especialment de la Sala Penal, però alguna de la contenciosa administrativa, l'Audiència Nacional, les audiències provincials i els TSJ, que estan vinculades directament amb aquesta polèmica, perquè ja us avanço que és un tema polèmic, perquè també hi ha implicacions del Ministeri Fiscal i algunes arrels polítiques que afecten aquest exercici de l'acusació particular i popular en mans de les administracions i, més concretament, les administracions locals. I també, des d'un punt de vista sistemàtic per afavorir el seguiment de l'exposició, la dividiré en tres grans apartats. Un primer apartat, que veureu que és una mica més teòric, des del punt de vista d'un plantejament de la titularitat de l'acció penal que consagra la nostra llei d'enjudiciament criminal, que és una consagració bastant confosa, ja des de l'inici de la llei d'enjudiciament criminal de 1882, i que encara confós més, de vegades, per exemple, l'Estatut de la Víctima, que té implicacions importants des de la perspectiva de l'exercici d'aquestes accions penals. Sobretot analitzaré el sistema de triple titularitat de l'acció penal, on hi ha una important atribució, òbviament, també de l'acusació popular. La segona part de la intervenció ja no serà tan teòrica, serà molt pràctica, i aniré comentant moltes resolucions judicials absolutament casuístiques sobre l'exercici de l'acusació particular per part de les administracions, i específicament les locals. I finalment faré el mateix al tercer gran apartat, reflexionant sobre les qüestions d'acusació popular en mans de l'administració, i a més tot ho impregnaré també del que pot ser un futur imminent. Per què? Perquè tenim diferents vies de reforma obertes, la darrera un avantprojecte de nova llei d'enjudiciament criminal de l'any 2020, que va quedar en stand-by com a conseqüència de l'avançament de la convocatòria electoral, però que depenent de les circumstàncies es podria recuperar, i que canvia i canvia moltíssim, i precisament des del meu punt de vista no de forma absolutament encertada, el que serà el tema vinculat especialment a l'acusació popular per part de les persones jurídiques públiques i concretament l'administració local. Per parlar de l'acció penal i dels sistemes de triple titularitat com el nostre, ja començant amb el primer apartat de la meva exposició, jo crec que el primer que hem de fer és partir de la regulació de la llei d'enjudiciament criminal. Una regulació que trobeu als articles 100 i següents de la LECRIN i que comencen ja molt malament. Per què? Perquè si vosaltres analitzeu l'article 100 de la llei d'enjudiciament criminal, té una errada dogmàtica ja fonamental que aporta moltíssima confusió i que després encara es complica més a l'hora de distingir entre ofès perjudicat per un determinat fet d'aparença delictiva i l'exercici de les accions penals. Per què? Perquè l'article 100 de la LECRIN, si us fixeu, diu: de tot delicte neix acció penal i pot arribar a néixer acció civil és delicte, la reparatòria, la de restitució, la de rescabalament, com la vulguem entendre. I la errada dogmàtica quina és? Que l'acció penal no pot néixer mai d'un delicte. Per què? Perquè el delicte només sabrem si s'ha comès o no amb el moment que tinguem del dictat de la sentència. De tal forma que al llarg del procediment penal funcionem amb una ficció perquè encara no existeix el delicte. El que neix l'acció penal no és delicte, sinó d'un fet d'aparença delictiva, del que el Tribunal Suprem i gran part de la doctrina ha identificat sempre com aquest fet d'aparència delictiva o el fet justiciable. I d'aquest fet justiciable sempre neix acció penal i pot néixer, no sempre, un exercici d'acció civil a delicte.
Una altra qüestió, qui pot exercir al nostre sistema, article 100 i següents de la LECRIN, l'acció penal? Que això després té implicacions pel que diré respecte de les administracions públiques i concretament l'administració local. Doncs jo us puc fer una panoràmica de tres grans sistemes que poden individualitzar el nostre entorn cultural a nivell de la Unió Europea. Hi ha un primer sistema, que potser és el que tindrem en un futur, a mi no m'agrada, ja ho avanço, que és el sistema del monopoli del Ministeri Públic. Per exemple, Portugal, el Matisos, Itàlia, França, Alemanya, no són sistemes, òbviament, idèntics, consagren un sistema de titularitat de l'acció penal on l'únic titular de l'acció penal, per això es diu monopoli del Ministeri Públic, és el Ministeri Públic, el Ministeri Fiscal en la terminologia que per nosaltres és més coneguda. I aquest sistema té problemes, i té problemes a hores d'ara, bàsicament, davant de la dependència jeràrquica que és pròpia del Ministeri Fiscal, que mai l'hem d'oblidar, està el seu estatut orgànic, però aquesta dependència jeràrquica, si la contaminem, si em permeteu l'expressió, en certes polititzacions o judicialització de la política, fan que, com a mínim, la ciutadania, sigui cert o no sigui cert, pugui tenir certs dubtes del funcionament que pugui correspondre a un moment determinat a l'hora que el Ministeri Fiscal compleixi sempre amb aquesta defensa de l'interès públic, de la legalitat o de l'interès social. Enfront d'aquest sistema, que és el sistema, diguem, més consolidat a nivell continental europeu, trobem el sistema antagònic de titularitat de l'acció penal. I aquest sistema en què consisteix? Que és el sistema anglès, que, com sempre, igual que quan condueixen, van pel carril contrari, per entendre'ns. Ells aposten per tot el contrari. Els únics titulars de l'acció penal són els ciutadans i les ciutadanes, entesos com a persones físiques, no com a persones jurídiques, i a més actuen per prerrogativa de la pròpia sobirania. Per això de vegades amb el sistema anglès es diu exercint l'acció penal en nom del rei o en nom de la reina. Aquest sistema, evidentment, és molt favorable per la participació ciutadana a l'administració de justícia, però genera un altre problema. Tampoc és un sistema perfecte. Per què? Perquè ens trobem que hi ha certs delictes, certs fets d'aparença delictiva, parlant dogmàticament de forma correcta, que queden sotmesos a la impunitat, perquè pot passar perfectament que no n'hi hagi cap ciutadà o ciutadana que tingui un interès a involucrar-se amb el seguiment d'un procés penal posant en marxa aquest exercici de l'acció penal per via de la seva participació en aquest enjudiciament. I davant d'aquesta realitat hi ha un tercer sistema, que és el sistema que ha consagrat ja el 1882 dins d'un model de sistema acusatori mixt o formal la llei d'enjudiciament criminal, que és el que trobeu als articles 100 i següents, que és el sistema de triple titularitat de l'acció penal. Per mi és el sistema més perfecte, després us comentaré per què, però no individualitza un únic titular de l'acció penal, no és únicament el fiscal, no és únicament el ciutadà o ciutadana entesa com a persona física, sinó que distingeix entre un acusador particular, un acusador públic, al mans del Ministeri Fiscal, i una acció popular, que després analitzarem, que deriva de les previsions, entre d'altres, de l'article 125 de la Constitució espanyola. I com funciona aquest sistema a nivell introductori per després desenvolupar tot el comentari crític de vegades, i altres vegades serà de lloa, d'algunes interpretacions jurisprudencials que en deriven dels TSJ, de les audiències provincials i del Suprem i del Constitucional? Doncs aquest model, primer, com us dic, identifica un primer possible titular de l'acció penal. Qui és aquest titular? Ens parla de l'acusació particular. Quin és el fonament de l'acusació particular? El fonament de l'acusació particular deriva d'una qüestió que després analitzarem, però primer vull comentar-vos l'acusació pública. Qui és l'acusador públic? Qui pot exercir l'acció penal pública? El Ministeri Fiscal. Per derivació de quina fonamentació? Article 124 de la Constitució, que és per tots conegut, que és com el paràmetre general que permet al Ministeri Fiscal involucrar-se com a acusador públic a l'exercici de l'acció penal, i dos preceptes de la LECRIN, que són els articles 105 i 271 de la nostra llei d'enjudiciament criminal. I per què li permet al Ministeri Fiscal l'exercici com a acusador públic de l'acció penal al nostre sistema? Perquè entenc que és el defensor de la llei, el defensor de la justícia, el defensor de l'interès públic i general. I aquí, quan parla d'interès públic i general, començaran després, ja ho avanço, les friccions
a si és admissible, és possible, és bo, és dolent, o com hem d'interpretar una possibilitat d'exercici de l'acció popular per part de les administracions públiques. I la llei ens diu que el Ministeri Fiscal té l'obligació d'exercitar l'acció penal sempre que ho entengui adient, òbviament en submissió a les diferents disposicions legals i amb independència de que tingui acusació particular o no en un determinat procediment. Això no genera grans problemes, més enllà, com dic, de les friccions, sobretot en l'acció popular en mans de les persones jurídiques públiques. Però si parlem de triple titularitat de l'acció penal, hi ha un segon titular. Hem vist l'acusador públic, ara anem a l'acusador particular. L'acusador particular, des del punt de vista de la LECRIN, ja no troba la seva fonamentació al 124 de la Constitució, sinó que la troba al 24 de la Constitució, al dret a la tutela judicial efectiva. I aquí comença un altre problema, que és la dicció literal confosa que sempre ha incorporat la llei d'enjudiciament criminal, que encara ho fa, i que encara s'ha complicat més en l'Estatut de la Víctima de l'any 2015. Per què? Perquè si analitzeu l'article 109, veureu que l'acusació particular és aquella que es vincula amb el seu exercici per a aquella persona que ha estat ofesa pel fet d'aparença delictiva. L'ofès pel fet d'aparença delictiva, segons el 109 de la LECRIN, seria la persona legitimada per a l'exercici de l'acusació particular. Evidentment, encara afinem més i parlem d'acusació privada dins d'aquesta particular quan es tracta de fets d'aparència delictiva amb els quals, òbviament, és necessària la querella privada, la querella particular. Clar, aquí el 109 ens parla d'ofès, però també és veritat que des de molt antic es va distingir doctrinalment i per la pròpia jurisprudència entre dues figures conceptuals que lliguen molt directament a l'exercici de l'acció particular. M'estic referint a la figura de l'ofès i a la figura del perjudicat pel fet d'aparença delictiva, que molt sovint són la mateixa persona, però que no necessàriament han de coincidir al mateix element subjectiu. Qui és l'ofès? El que pateix el dany penal, el que pateix directament la vulneració del bé jurídic protegit per la norma penal. Aquesta persona és l'ofesa pel fet d'aparença delictiva. A no confondre, sobretot a la interpretació doctrinal, amb el perjudicat pel fet d'aparença delictiva, que seria aquell que pot coincidir amb l'ofès amb la mateixa persona, però no sempre, que pot demostrar que ha patit un perjudici, un dany civil, no penal, perquè pot patir una sèrie de conseqüències que li puguin legitimar des del punt de vista d'una reparació, una restitució, un rescabalament econòmic, etc. Aquesta distinció en un primer moment històric va estar força consolidada a la nostra doctrina i a la nostra jurisprudència. Després es va difuminar moltíssim, i es va difuminar perquè és veritat que a la immensa majoria de casos, malgrat que no és una ciència exacta, a una mateixa persona, sobretot pensant a persones físiques, normalment coincideixen la condició d'ofès i perjudicat pel delicte. Distinció que, a més, paulatinament encara va perdre menys força, perquè quan es parla d'acusació particular es va legitimant que estigui legitimat pel seu exercici tant l'ofès com pel mateix perjudicat pel delicte. Però és que les confusions no acaben aquí, i encara les reflecteix la LECRIN, malgrat les reformes del 2015, especialment de l'Estatut de la Víctima, sinó que la confusió encara es fa més gran quan introduïm un tercer convidat, que és el concepte de víctima. Havien funcionat sempre amb ofès, amb perjudicat, i per al fenomen de la victimologia, òbviament l'any 2015, el nostre legislador processal penal, per influència d'una directiva de la Unió Europea, el que fa és regular un estatut de la víctima a la llei 4 de 2015 que introdueix la definició de víctima, i a més ho fa d'una forma que a mi no m'agrada i ens ni mica, que és a l'article 2 d'aquest estatut de la víctima. Que fixeu-vos que més enllà de parlar d'una víctima indirecta en casos de mort o desaparició d'una persona, dona un concepte de víctima molt problemàtic quan parla de víctima directa. Diu textualment, entendrem com a víctima directa a tota persona física, en la qual cosa estaria deixant fora les persones jurídiques, tant privades com públiques, que hagin patit un dany o un perjudici sobre la seva pròpia persona o patrimoni, en especial quan es tracti de lesions físiques, psíquiques, emocionals o perjudicis econòmics.
Aquest concepte de víctima de l'article 2 de la llei 4 de 2015, el que sembla estar introduint és la idea de l'ofès i el perjudicat, que tots dos estiguin legitimats per exercir l'acció particular, però compte només quan siguin persones físiques, la qual cosa ens genera un problema, que després veurem com s'ha hagut de manegar des del punt de vista jurisprudencial. I aquestes víctimes, a més, aquest Estatut del 2015, són les que legitima l'article 11 de l'Estatut, que és harmònic amb l'article 2, quan a l'exercici especialment de l'acció penal i també, si escau, de l'acció civil és delicte o de l'acció civil reparatòria. I aquest concepte de víctima exclou, com us acabo de comentar, la persona jurídica, tant privada com pública. I hi ha resolucions, jo ara les aniré comentant, les tindreu al resum, tenen la seva identificació per facilitar-vos la tasca, però, per exemple, així ho ha reconegut expressament la sentència de l'Audiència Nacional de 17 de març de 2021, de la secció segona. Sentència de l'Audiència Nacional, secció segona de 17 de març del 21. O la sentència de l'Audiència Provincial de Barcelona, sentència de l'Audiència Provincial de Barcelona, secció tercera, també de l'any 21, concretament de 20 de gener. Aquestes sentències interpreten l'article 2 i l'article 11 de l'Estatut de la Víctima dient que queden excloses les persones jurídiques. A més, la reforma de 2015, que s'introdueix a aquest Estatut de la Víctima, per circumstàncies puntuals, no es trasllada a la llei d'enjudiciament criminal i no s'incorpora la menció de víctima indirecta, per exemple, al text dels articles 100 i següents de la LECRIM. I a més, i això sí que és un encert, quan es tracta d'entendre que hi ha una víctima, s'entén que és tant si és ofesa com si és perjudicada pel fet d'aparença delictiva, però compta sempre com a persona física. Aquest context és un context una mica problemàtic que ha portat a la doctrina a distingir diferents figures per poder explicar l'acusació particular. Jo us comentaré ara a nivell de resum. Tècnicament, s'acaba distingint entre la víctima acusadora, i la víctima acusadora seria una persona física que ha estat ofesa i que no és ni més ni menys que un acusador particular, víctima acusadora, persona física que ha estat ofesa pel fet d'aparença delictiva. Després trobarien el que algun sector doctrinal anomena acusador particular stricto sensu, perquè no és víctima, però pot exercir l'acusació particular, que serien la resta d'ofesos que no tenen la condició de víctima, que serien les persones jurídiques, tant les privades com les públiques, els matisos que després comentarem, i el mateix succeiria també des de la perspectiva d'un actor civil víctima o d'un actor civil que no és víctima pensant a les persones jurídiques. I en tots els casos, per una interpretació àmplia, podrien arribar a entendre que tots tindrien legitimació, al més o més matisos, sobretot en les persones jurídiques, des del punt de vista de l'exercici de l'acusació particular. Això què implica? Això implica que han anat a un concepte bastant confús d'acusació particular i un concepte d'acusació particular que, a més, la tendència del prelegislador cap al futur és fer-ho cada vegada més ampli. I a mi m'agrada molt, en aquest sentit, el que es pot constatar amb una altra norma jurídica més recent de l'Estatut de la Víctima del 2015, que és la llei 9 de 2021. Llei 9 de 2021, que parla de la cooperació reforçada dins de l'àmbit de la Unió Europea, ens parla de la Fiscalia Europea, i incorpora un concepte de víctima que jo crec que millora molt i que és el que hauríem de seguir a l'hora d'explicar l'acusació particular, també pensant en les administracions, que és el concepte autònom de víctima d'aquesta norma i que fa referència, fixeu-vos, a totes aquelles persones o entitats ofeses per la infracció o que hagin patit un perjudici derivat del fet d'aparença delictiva. És a dir, la llei 9 de 2021 incorpora com a legitimació per l'acusació particular a l'ofès i al perjudicat, però corregeix la normativa de l'Estatut del 2015, perquè aquesta sí que considera que serà l'ofès i el perjudicat, fins aquí no hi hauria grans problemes, també el 2015 ho podrien interpretar, però aquí ja no exclou a les persones jurídiques, sinó que aquí obre la porta, i jo crec que encertadament, a que les persones jurídiques, i no distingeix entre privades i públiques, puguin també exercir aquesta acusació particular.
I amb aquesta dinàmica conceptual tan complexa que us acabo d'exposar, arriba un article de la Lecrim, que ara comentaré, que té diferents apartats, que és el que ens marca una mica la pauta d'exercici de l'acusació particular al nostre model processal. M'estic referint, perquè complementa l'article 109 que abans havia esmentat, a l'article 109 bis, que té diferents apartats que jo ara us comentaré de forma molt breu. L'article 109 bis, apartat primer de la Lecrim, diu textualment: les víctimes del delicte que no hagin renunciat al seu dret tindran la possibilitat d'exercir l'acció penal. És a dir, vincula l'exercici de l'acusació particular de l'acció penal amb el concepte de víctima. Concepte de víctima que jo crec que hem d'interpretar amb el sentit ampli, d'incloure l'ofès, també el perjudicat, persona física i persona jurídica. Però diu més coses aquest article 109 bis, apartat primer, quan es diu precisament que això ho podrà fer en qualsevol moment abans del tràmit de qualificació del delicte. Però aquest primer apartat del 109 bis es complementa amb el segon apartat del 109 bis, que diu textualment: quan existeixi una pluralitat de víctimes, cosa que és perfectament possible, totes elles podran personar-se de forma independent a la seva representació. Per tant, permet una certa cohabitació entre víctimes i que cadascuna pugui fer servir la seva determinada acusació. L'article 109 bis, apartat tercer, perquè té diferents apartats, al seu primer incís, introdueix una altra novetat legislativa que deriva sobretot de l'Estatut de la Víctima del 2015 i ens diu textualment que les associacions de víctimes i aquelles persones jurídiques, una altra vegada torna a obrir la possibilitat d'exercici de l'acció per persones jurídiques, podran exercir aquesta acció quan la llei les reconegui legitimació per defensar els interessos de la víctima i la víctima així hagi prestat el seu consentiment. Una altra porta oberta a introduir persones jurídiques des del punt de vista de l'acusació particular. Aquesta previsió legal que us acabo de fer esment ha portat a un sector doctrinal i fins i tot a una part de la jurisprudència a entendre que això implicaria que perdés sentit l'exercici de l'acusació popular. Com ja tenim entitats o personalitats públiques que poden exercir en un determinat moment una acusació particular i obrir molt la porta, potser arribaria el moment de repensar si és bo o no mantenir l'acció popular en mans de les persones jurídiques públiques i més concretament de les administracions públiques. Afortunadament, jo us puc comentar que hi ha una resolució que és molt clara en aquest sentit, que jo crec que és molt encertada i a més és molt propera a nosaltres, que és la interlocutòria del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, interlocutòria del TSJ de Catalunya, número 167 de 2016. 167 de 2016, de 9 de maig, que diu el següent: això que acabem de dir ara de la possibilitat que una persona, una entitat, pugui defensar l'interès de la víctima per via d'una associació si té el seu consentiment, en res ha d'afectar a la regulació de l'acció popular. Hem d'entendre que l'Estatut de la Víctima és veritat que reconeix el dret d'acció penal a dita víctima, article 11 que abans us havia comentat, però això en cap moment ha d'impedir la capacitat d'accionar d'altres parts que es puguin entendre legítimes, ja que en cas contrari acabarien acceptant que la víctima acabaria decidit per tots sobre l'admissió de l'acció penal popular, cosa que entén aquesta interlocutòria que no té cap sentit, i jo tampoc ho crec, dins del nostre ordenament jurídic. Un altre apartat de l'article 109 bis, que això no estava originàriament a la Lecrim, però per la derivació dels conceptes de víctima es va incorporant. Fixeu-vos què diu el 109 bis, apartat tercer, al seu segon incís. Diu, quan, diu el delicte, per continuar la rada dogmàtica que us havia comentat, però és: quan el fet d'aparença delictiva hagi estat comès amb la finalitat d'impedir o posar obstacles al membre d'una corporació local quan a l'exercici de la seva funció pública, podrem permetre que es personi l'administració local al territori de la qual s'hagi comès el fet punible. És a dir, en aquest cas concret, és com una habilitació expressa quan es tracta de delictes que es vinculen amb impediments o obstacles a l'exercici de les seves funcions públiques per part dels membres de les corporacions locals. Una previsió expressa d'aquest apartat. I aquest esquema general tan complicat, que no només juga la Lecrim, sinó que juga la normativa de la Fiscalia Europea i el context de la Unió Europea i juga de l'Estatut de la Víctima del 2015,
ens situa ja davant de l'escenari on, per completar aquest apartat que us havia dit que era introductori i més teòric, hem de parlar de la tercera pota de la triple titularitat de l'acció penal, que és l'acusació popular. La pública pel fiscal, la particular per l'ofès i el perjudicat, víctima amb el concepte ampli d'ofès i perjudicat, i per què no també persones jurídiques, evidentment privades, i també, i després veurem quins matisos des del punt de vista de les públiques, però també tenim nosaltres al nostre ordenament jurídic consagrat l'exercici de l'acusació popular. Quin és el fonament? Aquí el fonament no ve donat d'aquesta acció ni pel 124, que era la que fonamenta constitucionalment el Ministeri Fiscal, ni la tutela judicial efectiva, que era la que legitima l'acusació particular, sinó que ens ve marcat expressament per un altre precepte constitucional, bastant popular, bastant conegut, que és l'article 125, participació ciutadana a l'administració de justícia, i que va preveure un principi inspirador de participació ciutadana a l'administració de justícia, concretament en dues institucions que sempre han estat polèmiques, que són la institució del procediment davant del Tribunal del Jurat i, pel que ara m'interessa especialment, l'exercici de l'acció popular. Una acció popular que correspon, ens diu l'article 271 de la LECRIN, a totes les ciutadanes i ciutadans espanyols, hagin estat o no ofesos pel delicte, que podran querellar-se mitjançant l'exercici d'aquesta acusació popular. També consagrada per via indirecta a l'article 101 de la Llei d'Enjudiciament Criminal i que, a més, és perfectament explicable per les connotacions explicatives de la justícia penal, perquè la justícia penal, més enllà de solucionar un problema derivat d'un delicte concret o una reparació o un rescabalament econòmic, persegueix mantenir la convivència social o restablir-la i donar exemplaritat a l'hora d'exercir el dret al càstig, el dret al jus puniendi que correspon a l'Estat. I aquí comencen els problemes que després desenvoluparem, sobretot el tercer apartat de la meva reflexió. Per què? Perquè aquesta acció popular està molt vinculada amb aquesta idea també de la defensa de l'interès social, de l'interès general, del manteniment de la convivència. I aquí es planteja la fricció amb el Ministeri Fiscal. És suficient per defensar aquest interès tenir un Ministeri Fiscal? Alguns diuen que sí, jo crec que no, i encara menys a la realitat política actual. És necessari tenir una acusació popular que cohabiti amb l'acusador particular i, evidentment, també amb el Ministeri Fiscal, per si de cas el Ministeri Fiscal no s'ocupa molt de defensar l'interès públic en determinats casos o en determinades circumstàncies. Fixeu-vos que és aquest sistema de triple titularitat que jo esmentava al principi de la meva intervenció i que us he dit que és molt més perfecte que el sistema del monopoli del Ministeri Públic o molt més perfecte que el sistema anglès de deixar-ho tot al mans de la ciutadania, bàsicament entesa com a persona física. No perquè us ho digui jo, això podria ser una raó, però no especialment fonamentada o de pes, sinó per la realitat dels actes. Què està passant, què ha succeït els darrers anys, als sistemes que tenien el monopoli del Ministeri Públic? Doncs que se n'adonen que no funciona. Alemanya, Portugal, Itàlia i França, però especialment Alemanya, i en aquest cas ho va copiar molt directament, en aquest cas també Portugal, han dit, bé, apostem per un monopoli del Ministeri Públic, que l'acció penal l'exerceixi el Ministeri Fiscal, però compte, tindrà al seu costat sempre la possibilitat de que col·labori directament amb ell un altre subjecte, que és la víctima, que allí no li anomenen víctima, sinó que li anomenen coadjuvant del Ministeri Fiscal, que no és titular de l'acció penal, però que s'involucra moltíssim com si fos un acusador particular a l'exercici de l'acció que fa el propi Ministeri Públic o el Ministeri Fiscal. I per què ho fan? Per dos motius fonamentals. Primer, perquè qui creieu vosaltres que està més interessat a la persecució d'un fet d'aparència delictiva? La víctima. Molt més que el Ministeri Fiscal per moltes funcions que li doni la Constitució i especialment li concreti l'Estatut Orgànic del seu funcionament. I a més, qui tindrà més fàcil recopilar indicis, conèixer el que realment ha passat, buscar-se la vida per trobar proves que no sempre són fàcils a l'àmbit de l'enjudiciament criminal? Doncs també la víctima. Per tant, aquests ja se n'adonen que d'alguna forma cal apropar-se si no a un sistema de triple titularitat, sinó deixar-ho tot en mans d'un Ministeri Fiscal especialment polititzat. Però és que als anglesos els ha passat una cosa semblant. Van apostar per deixar-ho tot en mans de la ciutadania, però s'han adonat també, com havia dit també al principi, que hi ha molts casos on cap ciutadà i cada vegada menys vol involucrar-se a la justícia penal.
Si no m'afecta a mi, que no sóc la víctima, jo passo, si em permeteu l'expressió. Jo no vull involucrar-me, això és un follón, això en genera problemes econòmics, en genera una pèrdua de temps. Què passa? Parcel·lar d'impunitat. Parcel·lar d'impunitat molt important. Aleshores, com les han corregit amb aquests sistemes quan s'han adonat de que hi ha parcel·lars d'impunitat molt greus? Doncs han hagut de crear figures específiques que no són un ministeri fiscal com el nostre, però se l'arriben a assemblar. Per exemple, la figura del coroner, el sistema anglès, que és el que està previst que si no surt cap ciutadà s'encarregui de la persecució dels delictes de sang, per entendre'ns, perquè no restin impunes i aleshores es creï una alarma social importantíssima. Clar, aquest és l'escenari del qual nosaltres partim, i això ja em permet ara, que tenint els conceptes, malgrat les vaguetats i ambigüetats de la normativa de la qual prenem com a punt de partida, analitzar la segona part de la meva intervenció, ja molt més específica i pràctica, que fa referència al paper que correspon a les persones jurídiques públiques, concretament a les administracions públiques i més especialment a l'administració local com a acusació particular. Quin rol pot jugar, si és que ha de jugar algun rol, l'administració pública, l'administració local, des del punt de vista de l'exercici de l'acusació particular. I aquí us haig de dir, que ara aniré comentant-lo, aquí llegiré algunes resolucions, les aniré comentant, les teniu totes recopilades a l'índex al qual tindré accés informàticament, com a complement de l'exposició, la jurisprudència és força casuística. Hi ha resolucions per tots els gustos, la qual cosa no és dolenta, perquè en certa mesura, malgrat que algunes siguin contradictòries, s'obre la porta a intentar-ho sempre que algú entengui que és possible o que és admissible. És veritat que hi ha una tendència bastant restrictiva, però jo us diré al final una sentència del Suprem, que és del 2023, que obre, diguem que una porta a la possibilitat d'interpretar de forma molt més àmplia les possibilitats d'actuació de les administracions públiques, també les locals, com a acusació particular dins del nostre enjudiciament criminal. Començaré per la restrictiva posant alguns exemples d'aquesta jurisprudència força casuística. La primera de totes que us vull comentar és la sentència de l'Audiència Provincial de Barcelona, sentència de l'Audiència Provincial de Barcelona, número 589 de 2021, 589 de 2021 de la secció setena de 29 de juliol, que fa referència a un cas on s'està analitzant en relació a l'Ajuntament d'una localitat veïna, concretament Sant Pere de Ribes, que en el cas particular aquest Ajuntament de Sant Pere de Ribes es va considerar perjudicat directe per una operació immobiliària. I què li diu l'Audiència Provincial de Barcelona? Doncs li diu que en aquest cas no té legitimació activa per personar-se mai com a acusació particular, ja que no li reconeix la condició de víctima. Li diu que no és víctima a l'Ajuntament, ni directa ni indirecta, i a més ho justifica, entre d'altres motius que jo ara comentaré, perquè mai, al llarg de la tramitació de la causa, ha demanat mai cap tipus d'indemnització econòmica, i en conseqüència dedueix que no ha patit cap perjudici de forma directa o indirecta. Us explicaré una mica el supòsit de fet. Els escrits d'acusació del Ministeri Fiscal i de l'acusació particular s'atribueix als acusats, i els acusats són dos. Un primer és un assessor jurídic d'una junta de compensació, concretament la de Can Llosas i Cal Mercader, a Sant Pere de Ribes, que es va constituir aquesta junta de compensació per desenvolupar un projecte de parcel·lació d'un sector territorial ubicat al municipi de Sant Pere de Ribes. I hi ha un altre acusat, que és l'administradora d'una empresa, en aquest cas que s'encarregava de gestionar el projecte de reparcel·lació. I de què els hi acusen a tots dos? Els hi acusen de facilitar informació sobre els propietaris i les finques de la qual disposaven en funció del seu càrrec i condició a unes empreses compradores particulars, que després, fent ús d'aquesta informació que podem qualificar com a privilegiada, van adquirir dels propietaris originaris de les finques que estaven previstes amb un pla parcial anomenat Zona Verda, i que van comprar, òbviament, a preus molt baixos, degut a l'engany de fer creure aquests propietaris que estaven afectades per la ubicació de la zona verda, quan no era així, ja que tot el problema de la reordenació establia que tenien el dret a participar al procés de reparcel·lació en la mateixa condició que la resta de propietaris que poguessin resultar afectats. Què va passar després? Que les empreses compradores privades
van vendre una altra vegada les parcel·les a un preu molt superior del que les van comprar, que era molt inferior al de mercat, es van lucrar en clar perjudici dels venedors inicials i a partir d'aquí el Ministeri Fiscal i l'acusació particular van dir que això era constitutiu d'un delicte d'estafa. Delicte d'estafa, finalment, pel qual formula acusació en exclusiva l'Ajuntament, en concret, de Sant Pere de Ribes. I a partir d'aquí, què li acaba dient l'Audiència Provincial de Barcelona per resoldre aquest cas? Diu, tenint en compte els fets subjecte d'aquesta acusació, no s'ha concretat mai per l'Ajuntament cap tipus d'engany del qual aquest hagi estat víctima, ni tampoc cap acte de disposició que es pugui dir en sentit estricte que li pugui afectar. Per tant, com des de l'inici de la causa, i aquesta s'allarga més de 18 anys, tampoc s'ha acreditat mai que l'Ajuntament hagi patit cap perjudici directe, ni tan sols un perjudici indirecte, de tal forma que l'Audiència Provincial de Barcelona li diu «Vostè no és víctima perquè no encaixa a l'article 2 de l'Estatut de la Víctima del 2015». I no encaixa, primer, perquè l'article 2 només parla de persona física, però és que encara que l'Audiència Provincial diu que es pot interpretar que s'inclou la persona també jurídica i jurídica pública, en aquest cas no la poden entendre com un ofès directament pel fet d'apariència delictiva o per un perjudicat directe amb una certa intensitat com per legitimar-lo per l'exercici d'aquesta acusació particular. Per tant, visió restrictiva en aquest cas puntual. Una altra visió restrictiva de l'exercici de l'acusació particular en mans de l'administració i especialment la local pensant en ajuntaments. Interlocutòria de l'Audiència Provincial de Biscaia, interlocutòria de l'Audiència Provincial de Biscaia, número 90.122 de 2022. Aquesta ja és bastant més recent. Què diu concretament aquesta interlocutòria? Doncs conclou que l'Ajuntament que estava involucrat en aquest cas i que volia actuar com a acusador particular no té legitimació tampoc activa com a acusador particular. Per què? Perquè diu en aquest cas que estem davant d'un atemptat i lesions que han estat comès contra un agent de la policia local. I com l'atemptat i les lesions s'han produït contra l'agent de la policia local, l'Audiència Provincial de Biscaia diu que aquí l'acusador particular com a molt seria l'agent de la policia local, però no podrien entendre i considerar que no és víctima l'Ajuntament stricto sensu. Una altra visió restrictiva quan a l'exercici per l'Ajuntament de l'acusació particular. Una altra visió restrictiva d'aquesta Audiència de Biscaia, que té una especial afició a aquestes limitacions, que és la número 90.272 de 2021. És la mateixa secció, és la secció sisena, i aquesta, evidentment, és d'un tema que va ser molt mediàtic, us avanço. Aquí es denega la personació com a acusació particular, s'acaba denegant l'admissibilitat de l'acusació particular d'un ampli conjunt d'entitats locals implicades, un ampli conjunt d'entitats locals que estan implicades per l'esfonsament d'un abocador d'escombreries. I diu concretament que aquestes entitats locals implicades, que en teoria aleguen que han patit les conseqüències derivades de l'esfonsament d'un abocador d'escombreries, no estan legitimades per exercitar l'acusació particular al cas concret, ja que davant de la manca de condició de víctima això no és possible i que l'únic que haurien de fer, si ho estimen oportú, és reclamar una indemnització per via civil, exercitant l'acció civil es delicta, en tot cas, i fora del propi procediment penal. Els ajuntaments implicats en aquest cas eren els ajuntaments al País Basc de Zaldívar, El Geta, Ermua, Eibar i, a més, una empresa amb una constitució pràcticament unitària influenciada per la Diputació Foral, que era l'empresa Interbiac Vizcaya Societat Anònima. I què diu concretament la sala de l'Audiència Provincial de Biscaia per concloure això de que en aquest cas no és legítim entendre que són víctimes els ajuntaments per tal d'exercir l'acusació particular? Fixeu-vos què diu la seva fonamentació. Conclou que no es pot apreciar a cap de les entitats locals implicades, ni tampoc a l'empresa Interbiac, circumstàncies suficientment intenses com per determinar la seva condició de víctima, que és el que li legitimaria per exercir l'acusació particular. I continua dient, els delictes contra recursos naturals o contra el medi ambient
No és possible parlar de persones físiques o jurídiques concretes que puguin ser víctimes del delicte. El delicte contra el medi ambient no té cap subjecte passiu concret. Es caracteritza per la indeterminació de la persona o persones que poden patir els efectes de la vulneració mediambiental. De fet, hem de dir, i diu l'Audiència Provincial en aquest cas, es tracta d'una afectació de col·lectivitat de persones indeterminades. Aquestes són les que pateixen les conseqüències negatives de l'esfonsament. Al igual que succeeix amb altra tipologia delictiva, com la vinculada a l'ordenació del territori o l'urbanisme, hem de pensar que són figures delictives que no tenen mai un perjudicat concret i que protegeixen interessos de naturalesa difusa, que no poden ser encarnats per cap persona a títol particular. De tal forma que en aquest cas no poden admetre una personació al procediment d'aquestes entitats locals per exercir l'acció particular, sinó que els hem de dir que l'exercici de l'acció penal en aquests casos correspon específicament al Ministeri Fiscal, sense perjudici de que puguin al·legar una acció civil reparatòria. Per què? Perquè ho reenvia a la interpretació del 124 com si fos un monopoli de persecució pública perquè el Ministeri Fiscal fos l'únic legitimat per defensar l'interès general d'una determinada societat que pot derivar d'una problemàtica mediambiental. I continua dient la sentència aquesta que estic comentant de l'Audiència Provincial de Biscaia. I fa una distinció, tracta de forma diferent alguns ajuntaments i la societat Interbiac. Diu, al cap dels ajuntaments del Geta, Eibar i Ermua no han posat mai sobre la taula la especificació de cap perjudici concret que arribi a ser quantificable, ja que l'únic que han fet és referir que tenen legitimació per acusació particular perquè estaven pròxims a l'abocador esfonsat, la qual cosa creient que no és de suficient intensitat per permetre l'acusació particular de l'Ajuntament al cas concret. Al cas de l'Ajuntament de Zaldívar i de la societat Interbiac, les coses canvien una mica. Per què? Perquè l'Ajuntament de Zaldívar, a diferència dels altres, i la societat Interbiac, sí que van al·legar un perjudici concret. El primer, en aquest cas l'Ajuntament de Zaldívar, va referir que havia patit perjudicis patrimonials que li havia ocasionat l'esfonsament de l'abocador d'escombreries. I va al·legar que havia d'haver tancat temporalment un camí municipal i va estar uns parell de dies sense abastiment d'aigua potable. I, per tant, quantifica els danys en 205.000 euros, l'Ajuntament de Zaldívar. I la societat Interbiac, que té un únic soci, que és la Diputació Foral, al·lega que, més enllà de la tràgica pèrdua de vides humanes, aquest esfonsament ha provocat el tall i el col·lapse de la via, de la qual ella era l'encarregada de gestió i manteniment, que era la PEX número 8 a Biscaia. I concretament diu que ha hagut de fer servir mitjans, ha hagut de contratar persones per fer treballs de restabliment, que pot demostrar que sobrepassen els 2,5 milions d'euros. I a més també diu que ha deixat d'ingressar concepte de peatges al llarg de 48 hores, i també que ha hagut de pagar despeses de personal per arreglar els problemes de l'esfonsament a la via. En tots dos casos, igualment, l'Audiència Provincial de Biscaia, malgrat que sí que aleguen aquí un perjudici concret, diu que tampoc és admissible que es puguin comprendre com si fossin acusadors particulars, perquè diu que aquestes situacions indirectes d'afectació no tindrien la intensitat suficient com per legitimar-los com acusació particular, especialment quan l'article 2 de l'Estatut de la Víctima parla d'acusador particular vinculant-lo a les persones físiques i no a les persones jurídiques. Però és que aquesta sentència de l'Audiència Provincial de Biscaia encara va més enllà, perquè també es pronuncia sobre una al·legació que fan aquests ajuntaments i aquesta societat sobre el número tercer que abans us comentava de l'article 109 bis de la LECRIM. I concretament diu l'Audiència Provincial de Biscaia: aquell número tercer del 109 de la LECRIM permet que l'acció penal pugui ser exercida per associacions de víctimes i també per persones jurídiques a les quals la llei reconegui legitimació per a la defensa de les víctimes si aquestes ho han consentit. Doncs bé, l'Audiència Provincial de Biscaia diu que ni les entitats locals implicades ni la societat pública tenen la condició d'associació de víctima, que és una altra cosa que es va intentar per assolir que tinguessin la condició d'acusació particular. Ni tampoc estan actuant sota una habilitació legal que les legitimi per actuar en defensa dels interessos de la víctima i que aquests així ho hagin consensuat.
I diu a posteriori, res tan anar a veure amb aquesta cobertura legal això que m'expliquen les entitats locals de que existeix una llei reguladora de la base de règim local que els atribueix competències a les entitats locals en matèria de medi ambient. És a dir, aquesta habilitació o cobertura legal genèrica d'una competència al medi ambient entén l'Audiència Provincial de Biscaia que no legitima per entendre que podrien actuar com si fos una representació d'una associació de víctimes, per la qual tampoc els dona entrada als ajuntaments ni a la societat per la via del 109 bis apartat tercer de la llei d'enjudiciament criminal. I diu, no estic dient que una entitat pública com un ajuntament no pugui arribar a tenir la condició de víctima i està pensant l'Audiència Provincial de Biscaia als casos de malversació de cabals públics, però sí que afirmo que amb aquests casos vinculats amb el medi ambient i amb el cas concret en les circumstàncies particulars que l'envolten, no podem parlar d'una acusació particular que sigui legítima al mans de cap dels ajuntaments que aleguen implicació ni tampoc de la societat que us acabo d'esmentar. Fins aquí, resolucions casuístiques restrictives. I ara una resolució que jo us havia dit abans, que era la cobra a la porta, jo crec que és positiva, és molt més recent, a que podem contemplar una acusació particular de forma més fàcil, amb menys problemes de restricció interpretativa, per part de les administracions públiques i més concretament dels ens locals. M'estic referint a la sentència del Tribunal Suprem de la Sala Segona, sentència del Tribunal Suprem de la Sala Segona, 254 de 2023, 254 de 2023, de data 13 d'abril. Aquesta sentència es pronuncia en un cas on s'està analitzant un delicte de suborn contra la secretària interventora d'un ajuntament per hipotètics favors d'aquesta secretària interventora a favor d'una contraprestació econòmica a un constructor i un promotor privat d'edificis. I a més, també reflexiona amb aquesta sentència sobre un hipotètic delicte de falsedat documental contra qui treballava com a auxiliar administratiu en aquest moment a l'Ajuntament i s'encarregava de fer les anotacions al llibre registre de l'Ajuntament, ja que va acabar fent una anotació específica que cal entendre, hipotèticament, per afavorir una determinada veïna. I aquesta sentència del Tribunal Suprem 254 de 2023 es fa la pregunta, diguem, del milió. És legítim que un ajuntament pugui constituir-se com a acusador particular en un cas com aquest que estem analitzant o amb alguns que siguin semblants? I jo crec que aquí ens obre la porta aquesta possibilitat per contrarrestar la restricció de les que he comentat abans, perquè el Tribunal Suprem diu, responent a aquesta qüestió de si és legítim que un ajuntament pugui constituir-se com a acusador particular al nostre model processal penal, el Tribunal Suprem no tan sols no ha de negar aquesta possibilitat, és a dir, l'admet expressament, sinó que va més enllà, ja que conclou que no haurem de discutir mai la condició de perjudicada d'una administració local que hagi vistacat el seu funcionament per conductes que no siguin pròpies dels servidors públics, que s'han apartat de la seva necessària imparcialitat i que han actuat per interessos aliens als que siguin propis de l'entitat local. Per tant, davant d'un delicte de suborn, ens continua dient el Tribunal Suprem, la Sala Segona, malgrat aquest no hagi tingut cap tipus de repercussió econòmica lesiva per la corporació local, que podríem dir que és el perjudici directe, per entendre'n, o fins i tot si no entenent que és una ofensa directament com a víctima aquesta persona jurídica, el ben cert és que hem d'entendre que també s'estan atacant els interessos de l'administració pública, els quals no haurien d'identificar en exclusiva amb els que tinguin dimensió econòmica, sinó que també tindria tenint molt en compte la reputació del bon funcionament que correspon a l'administració pública envers la ciutadania. En conseqüència, el Tribunal Suprem conclou que l'Ajuntament també ha d'entendre que està perjudicat directament pel fet d'aparença delictiva i no per un dany ni tan sols econòmic, sinó que abastaria el dany reputacional, ja que l'ha patit com una organització que està representant un interès públic o un interès també de caràcter general a nivell social. Per tant, fixeu-vos que aquí hi ha com un gir.
Hi ha com un canvi jurisprudencial perquè aquí semblen jugar molt més a favor i ja no només estan parlant d'una ofensa directa ni un perjudici directe econòmic, que és el que podríem pensar tots, que no fins i tot alegant, i evidentment amb una certa intensitat i gràcia per vendre el producte, si em permeteu l'expressió, que hi ha un dany reputacional, es podria arribar a entendre amb aquella idea que abans deia de la normativa del 21 de la Fiscalia Europea que el perjudici també pot ser indirecte i legitimat per aquesta via de l'exercici de l'acusació particular. Clar, i amb aquesta realitat restrictiva i aquesta porta oberta més àmplia quan a l'exercici de l'acusació particular per les entitats locals, jo els vull fer esment ara de què pot passar en un futur immediat de conformitat amb les previsions que incorpora en aquest sentit l'avantprojecte de nova llei d'enjudiciament criminal de l'any 2020. Perquè aquest avantprojecte de nova llei d'enjudiciament criminal de l'any 2020 incorpora un nou estatut de la víctima. Modifica l'Estatut de la Víctima del 2015, no ha entrat en vigor, està en discussió, ja veurem si es retoma el tràmit parlamentari o com tantes vegades passa la LECRI mai arriba a aprovar-se, que això passa molt sovint, però la veritat és que tenim aquest avantprojecte d'enjudiciament criminal del 2020 que incorpora un nou Estatut de la Víctima i, a més, lliga directament el concepte de víctima, com havia dit al primer apartat de la meva intervenció, amb el concepte de qui està legitimat per l'exercici de l'acusació particular. Què diu, per exemple, l'article 99 de l'avantprojecte? Doncs l'article 99 de l'avantprojecte del 2020 diu que hem d'entendre víctima persona física o jurídica ofesa per la infracció. Física o jurídica, aquí ja no parla només de física, sinó que parla de jurídica. Ofesa per la infracció. I compte perquè quan parla de la jurídica no deixa fora ni les privades ni les públiques. Ho fa amb un genèric, en la qual cosa hem d'entendre que perfectament una persona jurídica pública pot ser ofesa per un fet d'aparença delictiva. Però a més també diu que també es podrà considerar víctima la persona que hagi patit un perjudici, i fixeu-vos què diu persona. Aquí ja ni diu ni física ni jurídica, és que no diu res, només diu persona. En la qual cosa interpretació laxa, perquè no diu el contrari, també haurien d'entendre les persones jurídiques i les persones jurídiques públiques. Aquella persona que hagi patit un perjudici directe, derivat del fet punible. És a dir, un fet, una persona perjudicada directament, que cal demostrar la intensitat del perjudici directe per la legitimació de l'acusació particular que hagi pogut patir una persona, sigui física, sigui jurídica, sigui privada o pública. Però és que encara va més enllà, perquè diu que també podem entendre com a víctima aquelles persones o entitats, també l'administració pública i l'administració local, que pugui demostrar una certa intensitat, això que no és simple una mera al·legació, sinó una certa intensitat, d'un perjudici indirecte, sempre que aquest perjudici indirecte no tingui a veure única i exclusivament amb una obligació legal o contractual d'admetre aquest perjudici, que és el que podria passar, per exemple, quan una administració sanitària està reclamant l'assistència al lesionat o quan una empresa pública de gestió medioambiental està reclamant la indemnització que pugui derivar o la personació a l'actuació penal derivada de les despeses de l'extinció d'un incendi. Per tant, anant a una configuració de víctima àmplia, aquesta configuració de víctima àmplia afavoreix a les persones jurídiques, també a les públiques per l'exercici de l'acusació, en aquest cas particular, i la conclusió que jo us diria és la següent des del punt de vista de com quedaria el tema si s'aprova aquest avantprojecte, que va una mica en la línia del que diu aquesta sentència del Tribunal Suprem del 2023 que us acabo d'esmentar. L'administració local, i aquesta seria la conclusió, si s'aprova aquesta normativa o potser la jurisprudència anirà per aquí, estarà legitimada per exercir l'acusació particular a quatre grans supòsits o casos. Primer, quan la puguem qualificar com a víctima, perquè ha estat ofesa per la infracció de la norma penal. Segon, quan la puguem qualificar com a víctima, perquè ha patit un perjudici directe, d'una certa intensitat demostrable és convenient perquè et donin la raó, derivat del fet d'aparença delictiva. Tercer, que fins i tot, si no la puguem qualificar com a víctima a hores d'ara, però sí de conformitat amb el que diu l'avantprojecte del 2020, quan pugui demostrar que ha patit un perjudici indirecte que derivi del fet d'aparença delictiva, però només als casos on aquest perjudici indirecte no s'entengui com un dany que té l'obligació legal o contractual d'assumir a l'hora de pagar-ho, sense perjudici que després pugui rescatar-ho, si em permeteu l'expressió, de la persona implicada. I finalment, s'afegeix també una quarta regla, que és quan la infracció atenti exclusivament
contra interessos públics o de naturalesa col·lectiva o difusa, si es tracta de delictes que causen un perjudici a l'activitat administrativa o al funcionament del servei públic i demostra una relació directa entre el bé jurídic afectat i l'administració personada. És a dir, també li obre la porta a llogar per defensa d'interessos públics, interessos col·lectius, sempre que el delicte acabi afectant d'alguna forma l'activitat de la pròpia entitat administrativa, acabi repercutint en negatiu al servei públic i, a més, n'hi hagi una relació també entre el fet delictiu i la pròpia administració que es presenti a nivell de personació de l'acusació particular. És possible que els trets vagin per aquí, aquest és el posicionament favorable a una interpretació àmplia també de les administracions i d'administració local com a acusació particular per la via de l'avantprojecte i que ja comença a obrir camí, si em permeteu l'expressió, la jurisprudència. I això per què ho fan? Doncs probablement perquè és la forma de contrarrestar el que jo ara us diré, i és la tercera part de la meva intervenció. I és que quan a l'exercici de l'acció popular la tendència és totalment la contrària. A l'hora d'analitzar l'exercici de l'acció popular per les persones jurídiques públiques, per les administracions públiques en general, per les entitats locals, ajuntaments, etc., ara ho veurem, però la tendència és legal fins i tot a nivell de projecció de prohibició o de restricció molt forta, la qual cosa justifiquen per obrir molt la porta com a acusació particular. És una forma de contrapès, per dir-ho d'alguna forma, amb aquesta reforma projectada. Ara veurem què succeeix, i aquesta seria la tercera part de la meva reflexió, envers l'exercici de l'acció popular per les administracions públiques, administració local, des del punt de vista de la nostra jurisprudència i de la reforma prelegislativa que està projectada, no només la del 2020 que comentaré, sinó fins i tot algunes anteriors. Començaré fent algunes reflexions introductòries, perquè si no no s'entendrà després la conclusió, sobre tot allò que implica l'acció popular. L'acció popular, si l'hem de definir nosaltres, l'hem de definir a nivell penal com un dret constitucional, però compta, i això és important, com un dret constitucional de configuració legal. I així es va reconèixer amb una claredat meridiana, amb una sentència del Tribunal Suprem, que és la 145 de 2007. 145 de 2007 del Suprem, de 17 de desembre, ens diu que l'acció popular és concreta amb un dret constitucional de configuració legal. I això què vol dir? Doncs això vol dir que correspon al legislador concretar la forma i condicions del seu exercici. I això és important, perquè no ve marcat per la Constitució. De tal forma que no estem davant d'un dret absolut. L'acció popular no s'ha d'entendre com un dret absolut o un dret il·limitat, sinó de configuració legal. I això permet que tinguem un legislador, i és perfectament constitucional, que limiti, jo entenc que la prohibició no seria admissible constitucionalment, però sí que limiti moltíssim l'exercici de l'acció popular per tothom, però especialment, ja ho veurem després, per partits polítics, per sindicats i especialment també per les administracions públiques. I això ens ho diu perquè els articles 125 de la Constitució, el 19 de la Llei Orgànica del Poder Judicial i també els correlatius que abans he comentat de la Llei d'Enjudiciament Criminal, ens diuen textualment que l'exercici de l'acció per qualsevol ciutadà o ciutadana que pugui sorgir del poble, la tradicional actio quibus ex populo, estan condicionats a allò que determini el legislador. I això és un perill perquè ens situa en un tema de fricció, com també havia avançat abans, en les funcions de defensor públic o de l'interès general que corresponen al Ministeri Fiscal. L'ha de fer el Ministeri Fiscal aquesta defensa? Si tenint el Ministeri Fiscal fent-ho, per què necessitem l'acció popular? No serà una duplicació absurda? O al contrari, tenint el Ministeri Fiscal que tenim, és bo que també es mantingui l'acusació popular i especialment en mans de les administracions públiques? Doncs ara analitzaré la jurisprudència, que també és relativament contradictòria, també hi ha resolucions en totes les direccions, i després comentaré quina és la perspectiva de reforma legal. El primer que em plantejaré a nivell de qüestió amb aquest apartat és si les persones jurídiques, i ara no distingeixo entre públiques i privades, és una aproximació iniciàtica, si les persones jurídiques estan legitimades al nostre sistema processal per exercir l'acusació popular. I haig de comentar-vos que en un primer moment, evidentment abans de la Constitució, al primer terç del segle XX,
la sala segona del nostre Tribunal Suprem va consolidar una jurisprudència que ningú posava en dubte, per molt que avui pugui sorprendre, que deia el següent, insisteixo, primera meitat del segle XX, especialment el primer terç. Les persones jurídiques, i no distingeix entre públiques i privades, no es podrien incloure mai dins del concepte de ciutadania. Concepte de ciutadania que lliga directament a l'acció del ciutadà, la participació ciutadana del 125 de la Constitució. I, per tant, el Tribunal Suprem, a la primera meitat del segle XX, entén que qualsevol persona jurídica estaria exclosa automàticament de la legitimació per exercir l'acció penal popular. Exemples d'aquestes tradicionals i històriques resolucions del Tribunal Suprem de la Sala Segona, si les voleu consultar, són la sentència del Tribunal Suprem de 2 de gener de 1906 o la sentència del Tribunal Suprem de 3 de gener de 1912. A partir d'aquí, evidentment, no hi havia Constitució, no es plantejaven el 125, i deia, miri, la persona jurídica no és ciutadà, la persona jurídica, sigui pública o privada, no pot exercir mai l'acció popular. Això canvia, com és lògic, amb motiu de l'aprovació del text fonamental de 1978 i la incorporació combinada de l'article 24, però especialment del 125, de la participació ciutadana a l'administració de justícia. I a partir d'aquí canvia la forma d'entendre per part de la jurisprudència del Tribunal Constitucional el concepte de ciutadania. I el Tribunal Constitucional comença a plantejar-se si un ciutadà només és una persona natural, una persona física, espanyola fins i tot es deia al principi, i avui dia ja s'entén, òbviament, dins de la Unió Europea, o també hem d'entendre dins del terme ciutadania a les persones jurídiques, especialment a les privades, però sense agafar fora també a nivell de reflexió a les administracions públiques. I en aquest sentit es va produir un gir jurisprudencial amb una sentència que canvia la forma d'entendre el concepte de ciutadania, que és la sentència del Tribunal Constitucional 53 de 1983, sentència del Tribunal Constitucional 53 del 83, de 20 de juny, que no es va pronunciar sobre el concepte de ciutadania al voltant de l'acusació popular, sinó que es va plantejar el concepte de ciutadania en funció de la interposició de la demanda d'empar constitucional, al voltant del que diu l'article 53 de la Constitució, a l'hora dels legitimats per interposar una demanda d'empar constitucional. No es planteja el concepte de ciutadania per l'acció popular en un primer moment al Tribunal Constitucional, sinó al voltant d'això que us dic, que és el tema de la demanda d'empar. I conclou que hem d'admetre també que qualsevol persona jurídica, i en el cas particular el problema derivava d'una societat mercantil que era una persona jurídica, òbviament, de naturalesa privada, haurien d'admetre que aquesta també té la condició de ciutadana, des del punt de vista del concepte de ciutadà que fa servir l'article 53 de la Constitució. I ens diu el Tribunal Constitucional que si no ho interpreten així, estarien vulnerant la interpretació restrictiva de ciutadà, entès única i exclusivament com a persona física, un altre dret fonamental, que és el que li arriba a nivell d'empar constitucional, que no és un altre que el dret a la tutela judicial efectiva d'aquelles persones que en aquest cas era una societat mercantil, persona jurídica privada. Aquesta conclusió sobre el concepte de ciutadania que va més enllà de la persona física, primer es planteja la demanda d'empar constitucional, però més tard sí que també se la planteja el nostre Tribunal Constitucional des de l'òptica de l'article 125 de la Constitució, des de la perspectiva que ara m'interessa, que és el que parla de la legitimació de l'acusació popular dins del nostre sistema constitucional i de la nostra llei d'enjudiciament criminal. I concretament, aquesta interpretació porta a admetre al Tribunal Constitucional espanyol a una altra sentència, que també és important del nostre Tribunal Constitucional, que és la 241 de 1992, la 241 de 1992, que les persones jurídiques, i aquí no distingeix, que les persones jurídiques també hem d'entendre que estan legitimades per exercir l'acció popular. Això és el que entén el Tribunal Constitucional amb aquesta sentència 241 del 92. I ho va fer en un cas on li treu la raó al Tribunal Superior de Justícia del País Basc. Concretament, el Tribunal Constitucional va arribar a aquesta conclusió a un cas on el Tribunal Superior de Justícia del País Basc havia negat, en un primer moment, l'acusació popular a una associació, que era l'Associació de Dones de la Policia Nacional de Guipúscoa, i li va negar, concretament,
aquesta legitimació per actuar com a acusació popular per dos motius concurrents. En primer lloc, perquè torna a insistir al Tribunal Superior de Justícia del País Basc, jo crec que de forma equivocada, que el concepte de ciutadania només pensa persona física. I en segon lloc, perquè diu que entre els fins estatutaris de l'Associació de Dones de la Policia de Guipúscoa mai ha constat de forma expressa ni tan sols implícita la que li pugui legitimar quan a l'exercici de l'acusació popular. A partir d'aquí, reacciona el Tribunal Constitucional i la sentència aquesta 241 del 92 diu que s'ha d'interpretar el concepte de ciutadania des de la vessant de l'acció popular amb un sentit ampli i, per tant, que les persones jurídiques també estan legitimades per l'exercici de l'acció popular, sempre que puguin acreditar un interès propi que amb una certa intensitat, i això sempre és important des del punt de vista de muntar la petició, estigui relacionat amb l'objecte de dita acció penal. A partir d'aquí, nosaltres ja no tenim dubtes, o com a mínim ho fixa la jurisprudència constitucional, que les persones jurídiques poden legitimar-se per exercir l'acusació popular. Ara arriba la segona part de la qüestió. Això és igual per les persones jurídiques privades que per les persones jurídiques públiques, on òbviament integren les administracions públiques? I la resposta és que la qüestió no ha estat gens polèmica per les persones jurídiques privades, pràcticament mai s'ha discutit, però sí hi ha hagut més dubtes de si és bo, si és dolent, per la fricció amb el Ministeri Fiscal, de si és convenient o no mantenir una acusació popular al mans de persones jurídiques de naturalesa pública, per exemple, l'administració local, com ara ens pertoca a nosaltres analitzar. I una altra vegada trobem jurisprudència casuística, trobem resolucions en totes les direccions. Jo ara, per exemple, us citaré algunes que han apostat per admetre l'acusació popular d'un ajuntament i unes altres que han anat, que són majoritàries, a la interpretació restrictiva o negativa de no admetre un ajuntament, una entitat local, des del punt de vista de l'exercici de l'acusació penal de naturalesa popular. Les favorables, per exemple, la sentència del Tribunal Suprem de 4 de març de 1995, sentència de la Sala Penal del Suprem de 4 de març del 95, que en un cas vinculat a la malversació de cabdals públics a la comunitat autònoma de Cantàbria, en un cas que es vinculava a malversació de cabdals públics a Cantàbria, no va tenir cap inconvenient a reconèixer de forma explícita la conveniència de la legitimació d'una persona jurídica de dret públic, que era un ajuntament, quan a l'exercici de l'acusació popular. Ho va admetre sense cap limitació, així ho reconeix i així ho estableix. Una altra resolució del Tribunal Suprem també favorable. La sentència del Tribunal Suprem 649 de 1996. 649 de 1996, que ho fa vinculant-se amb el famós cas Nécora i alguna de les interpretacions que allí es van analitzar amb harmonia directament i amb implicacions de la Junta de Galícia i ajuntaments de Madrid i Vigo. També ho admet, no posa límits, ho accepta. Una tercera, més propera territorialment per nosaltres, la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, número 8 de 2005, la número 8 de 2005 del TSJ de Catalunya, de 30 de maig, que conclou, respecte de l'Ajuntament de Salou, que davant d'un cas per assassinat i agressió sexual a una menor, perfectament pot l'Ajuntament exercitar l'acció popular, ja que haurem d'entendre de totes que està actuant en defensa i representació del que li correspon, que és la defensa i representació dels interessos i drets de la ciutadania, amb l'objectiu de restablir i mantenir la pau social del seu territori. Molt clara, molt meridiana a l'hora d'admetre aquesta acusació popular. Però clar, més enllà d'aquestes resolucions puntuals favorables i en casos mediàtics com els que acabo de comentar, el ben cert és que el Tribunal Constitucional va girar sobre si mateix i va fer un altre cop de volant, a la seva interpretació, en aquest cas anant cap a la restricció, anant cap a la limitació, que és la sentència del Tribunal Constitucional 129 de 2001. Sentència del Tribunal Constitucional 129 de 2001, en aquest cas de 4 de juny. Aquest cas es tracta d'un supòsit que fa referència a les declaracions d'un lletrat envers la policia autònoma basca, les declaracions que havia fet un lletrat
envers la policia autònoma basca si podien considerar-se o no un delicte de calúmnies. I concretament, el Tribunal Constitucional conclou que el terme ciutadans s'ha d'interpretar en exclusiva vinculat a les persones privades, ja siguin físiques o jurídiques, però que, pel contrari, no hauria de ser assimilable a dit concepte de ciutadania a la condició d'administració pública i encara menys als òrgans de govern que puguin correspondre a una determinada comunitat política. En conseqüència, aquesta famosa sentència del Constitucional 129 de 2001 exclou de l'exercici de l'acció popular a l'administració pública, integrada per persones jurídiques públiques, com és el cas de comunitats autònomes, ajuntaments, i diu que les exclou, a diferència del que fa en les persones físiques i les persones jurídiques privades, perquè no tenen la cobertura legal que permet entendre que són acusació popular des del punt de vista de que no encaixen al concepte de ciutadania dels articles 125 i 270 de la Llei d'Enjudiciament Criminal. Però compte, perquè molta doctrina i algunes resolucions judicials, de menor importància des del punt de vista de l'esglaó de la piràmide jurisdiccional, s'han confós amb aquesta famosa sentència que estem analitzant de l'any 2001, que és la número 129, perquè aquesta és la regla general. Però la pròpia sentència 129 de 2001 es corregeix la regla general i incorpora un matís que jo crec que és important. I diu, malgrat l'anterior conclusió, que és deixem fora de l'acusació popular a les persones jurídiques públiques perquè no tenen cobertura legal de la LECRIM, diu, això ha de ser una norma general que no és obstacle per arribar a admetre que les persones jurídiques públiques, malgrat sigui excepcional, puguin també acabar exercint al nostre procés penal l'acció popular. Però, diu el Tribunal Constitucional, no per aplicació de la legitimació ordinària que deriva de la Llei d'Enjudiciament Criminal, sinó sempre que ho permeti una norma legal expressa i específica. Si trobes una norma legal expressa i específica que ho permeti, aleshores el Constitucional diu que és perfectament possible, factible i fins i tot recomanable que una persona pública, jurídica, una administració local, per exemple, pugui exercitar l'acció popular. Però ha de tenir una habilitació legal expressa. No bastarà la invocació del lloc combinat del 125 de la Constitució i del 101 i el 270 de la Llei d'Enjudiciament Criminal. Una administració pública, que com sabeu vosaltres, al voltant de l'article 103, està cridada a servir amb objectivitat també a la defensa dels interessos generals, els interessos públics, la qual cosa la torna a situar una vegada més en la fricció en la figura del Ministeri Fiscal. I clar, quan parlem d'administració pública, parlem de diferents esglaons. Jo parlaré ara dels tres i després posaré l'accent, i amb això conclouré la meva exposició, de l'administració local. Començaríem per l'administració general de l'Estat. L'administració general de l'Estat és definida, per la doctrina i per la jurisprudència, com persona jurídica pública. I, per tant, fent cas de la jurisprudència del Constitucional, pot ser acusació popular si té habilitació legal expressa per ser-ho en un cas concret. En quins casos s'ha reconegut aquesta habilitació legal expressa, per exemple? Doncs s'ha reconegut, per exemple, en funció d'un article, que és l'article 29 de la Llei Orgànica 1 de 2004, la Llei Orgànica de Lluita de Mesura Integral contra la Violència de Gènere. Què diu aquest article 29 de la Llei de Violència de Gènere respecte de l'Administració General de l'Estat? Diu concretament, es reconeix expressament al titular de la Delegació Especial de Govern contra la Violència de Gènere que estigui legitimat davant dels òrgans jurisdiccionals per intervenir en defensa de dret dels interessos tutelats a dita llei i que ho farà en col·laboració i coordinació en la resta d'administracions sobre la matèria. I el Tribunal Constitucional, amb una sentència, que és la sentència del Tribunal Constitucional 67 de 2011, sentència del Constitucional 67 de 2011, de 16 de maig, conclou que aquesta habilitació ex lege al delegat especial del govern contra la violència de gènere és una manifestació del que hem d'entendre com a legitimació claríssima d'acusació popular. Per tant, així la contempla, així la defineix, és una habilitació expressa i és reforçada per la pròpia jurisprudència constitucional. Un altre cas d'habilitació expressa, específica, de l'Administració General de l'Estat per exercir l'acusació popular, que està emparada per la dicció literal de l'article 46
del propi text constitucional de 1978. M'estic referint a la defensa, a tot allò que estigui vinculat amb el patrimoni històric espanyol. Quan hi ha una involucració del patrimoni històric espanyol, això també permet entendre que hi ha una habilitació de l'administració per exercir en determinades circumstàncies aquesta acusació popular. Una resolució que així ho permeti des del punt de vista de l'Administració General de l'Estat, la interlocutòria de l'Audiència Provincial de Barcelona, 458 de 2018, 458 del 18 de 29 de maig. Així es diu expressament per habilitació expressa. Per tant, tenim ja casos demostrats i reconeguts per la jurisprudència d'acusació popular d'una persona pública, en el cas de l'Administració General de l'Estat, per habilitació legal expressa. Això mateix passa amb un altre esglaó de l'administració pública, que és el de les comunitats autònomes. També tenim habilitacions expresses en aquests casos. Pensant en Catalunya, que és el que ens toca més de prop, alguns exemples d'habilitació legal expressa d'acusació popular de les comunitats autònomes. L'article 45 de la llei 5 de 2018. Article 45 de la llei 5 de 2018 del dret de les dones a erradicar la violència masclista. Un altre exemple ho trobem vinculat a la protecció dels drets i oportunitats que corresponen a la infància i a l'adolescència, concretament a l'article 91. I també està legitimada expressament, una vegada més per la via del 46 de la Constitució, per la protecció i defensa del patrimoni històric espanyol. Fixeu-vos que a nivell de comunitats autònomes, com de l'Administració General de l'Estat, parlem d'aquesta realitat, però estem parlant d'aquesta realitat per habilitacions molt puntuals i molt concretes. I aquí us vull assenyalar que una vegada més Catalunya va ser capdavantera i fa un parell o tres d'anys va plantejar la conveniència, pel que fa a la Generalitat de Catalunya, però que es podria exportar perfectament a l'àmbit de l'administració local, de fer una habilitació legal genèrica per permetre a la Generalitat de Catalunya exercir l'acusació popular en molts casos. No només amb aquests puntuals que has d'anar analitzant com si fos un cirurgià amb una intervenció quirúrgica quan es reconeix, sinó una habilitació genèrica. I concretament es va proposar el següent text d'habilitació legal genèrica. L'administració de la Generalitat de Catalunya, es va dir amb el plantejament de reforma, que no va sortir, però que es va plantejar, podrà exercir l'acció popular als procediments penals respecte de matèries sobre les que sigui competent, de conformitat amb allò que digui la normativa processal, i a més ho interpretarem com un catàleg obert i no com un números clausus, és a dir, habilitació genèrica i a més oberta. I diu, especialment pensant a la defensa del medi ambient, la defensa de la sanitat vegetal i animal, la salut pública, l'ordenació del territori, el paisatge, l'urbanisme, la defensa del patrimoni històric, la seguretat pública i el concepte general d'ordre públic. Malauradament, com a mínim des del meu punt de vista, això no va veure finalment la llum, malgrat que es podria haver matitzat alguna qüestió, òbviament, perquè va haver un dictamen, que és el dictamen 4 de 2020, dictamen 4 de 2020, de 17 d'abril, de la Comissió d'Economia i Hisenda del propi Parlament de Catalunya, que va dir que en aquests casos no hem d'atribuir competència d'acció popular a les administracions públiques, en aquest cas era la Generalitat a nivell autonòmic, perquè ja tenim la figura del Ministeri Fiscal. I si així ho admetem, tindrem greus problemes de delimitació competencial entre l'Estat i les comunitats autònomes, començant pel fet que la legislació processal correspon en exclusiva a l'Estat i que l'Estatut d'Autonomia no menciona en cap moment l'acció popular i encara menys hem d'entendre l'acció popular com un dret substantiu, sinó clarament com un dret de naturalesa processal. Per tant, aquest intent d'habilitació genèrica legal no va fructificar, malgrat que es va plantejar a nivell autonòmic des del punt de vista espanyol. Igualment, també es va plantejar aquesta idea en certs matisos, amb una altra sentència del Suprem, que és la sentència del Suprem 842 de 2021. Sentència del Tribunal Suprem 842 de 2021, on es diu que el criteri del Ministeri Fiscal és perfectament possible que no s'hagi de compartir per qualsevol altra persona física o jurídica que estigui disposada a accionar en nom d'una altra visió dels interessos socials, que no té per què monopolitzar mai el Ministeri Fiscal. Fixeu-vos, per tant,
que aquesta sentència del 2021, el que este està dient, que la defensa de l'interès general, de l'interès públic, no és monopoli del Ministeri Fiscal, sinó que la pot fer servir també a nivell de defensa, sempre que tingui aquesta habilitació expressa, que continua sent específica i no genèrica, l'Administració General de l'Estat i la de les comunitats autònomes. I què passa a l'administració local? Aquesta que preveu l'article 3 de la Llei de Bases del Règim Local. Doncs aquí, òbviament, també tenim legislació habilitant específica que vincula a l'exercici de l'acció popular. Així s'ha previst, per exemple, en matèria de violència contra les dones o així s'ha previst també en matèria de patrimoni històric espanyol. Un exemple, la sentència de l'Audiència Provincial de Barcelona, sentència de l'Audiència Provincial de Barcelona, número 484 de l'any 2018. Així ho permet. Concretament, fixeu-vos què diu aquesta resolució. Diu, el cas concret que es refereix a la legitimació de l'Ajuntament de Barcelona com a acusador popular, tenim molt present que no el podem qualificar com perjudicat per un delicte d'apropiació indeguda d'uns quadres que no han estat mai de la seva propietat. Ara bé, aquests quadres sí estan catalogats com patrimoni històric espanyol i, en conseqüència, no podrà exercir l'acusació particular. Però com es tracta de béns catalogats com a patrimoni històric espanyol, hem d'entendre que l'Ajuntament de Barcelona sí pot sol·licitar la tutela d'aquests béns mitjançant l'exercici d'una acusació popular, que així li contempla com a legitimat els articles 113 i 114 de la Carta Municipal de Barcelona, segons la seva dicció literal. Amb aquesta mateixa línia, també d'admetre aquesta participació de l'administració local com a acusador pública, trobem també la interlocutòria de l'Audiència Provincial de les Illes Balears, interlocutòria de l'Audiència Provincial de les Illes Balears de l'any 2010, que va permetre la personació de l'Ajuntament d'Alaró, entenent que, donada la natura del delicte, que era un delicte contra l'ordenació del territori, no hi ha perjudicat personal i aleshores l'actuació correspon a l'administració local. Per tant, fixeu-vos que fins aquí hi ha situacions favorables a la participació dels ajuntaments des de la vessant de l'actuació de l'acusació popular. Però vull comentar-vos que també hi ha moltíssimes, encara més, que van en contra d'aquesta línia. Ara us comentaré tres i pràcticament ja acabaré la intervenció. La primera és la sentència del Tribunal Suprem 149 de 2013. 149 de 2013, que diu que un ens públic no pot ser titular mai de la participació ciutadana davant d'un delicte d'estafa. Literalment. Una altra sentència, perdó, interlocutòria, la interlocutòria de l'Audiència Provincial de Madrid, número 287 de 2020, que afirma que no procedirà mai l'exercici de l'acció popular, en aquest cas per l'Ajuntament de Galapagar, perquè no existeix habilitació legal expressa que així ho permeti en relació a robatoris a la localitat, ja que no són robatoris que calgui qualificar que afecten al patrimoni històric espanyol. Igualment, la resolució interlocutòria del jutjat d'instrucció de Pamplona, número 3, jutjat d'instrucció número 3 de Pamplona, número 2017, de 30 d'octubre, que diu que fora de les concretes hipòtesis legals no és permesa l'acció popular amb els casos de delictes contra la humanitat, com el genocidi, la detenció il·legal, l'assassinat, les tortures o delictes contra la llibertat sexual. Aquí són negatives respecte a que una administració local pugui actuar com a acusació popular. Una, que és molt gràfica i que és de Catalunya, la que deriva de la resolució del jutjat d'instrucció número 1 de Tarragona, de l'any 2022, on es rebutja la petició de l'Ajuntament de Tarragona per personar-se com a acusador particular a la peça separada de l'expressió mortal de l'empresa Icuose, on s'estan investigant uns abocaments il·legals al mar per defectuós capacitat i funcionament d'una depuradora. Què diu la magistrada del jutjat d'instrucció número 1 de Tarragona en aquest cas concret? Diu, denego la possibilitat pel fet que l'Ajuntament no es pot qualificar com a perjudicat directe davant dels fets vinculats amb el medi ambient. I diu la magistrada, aquesta denegació, a més,
coincideix amb el manteniment que ha dit també a nivell de conclusió la Fiscalia Provincial de Tarragona, la qual també entén que l'Ajuntament amb aquest supòsit concret no és perjudicat directe, ja que els delictes contra el medi ambient tenen un únic perjudicat, que són tots els éssers humans, i no li podem trobar una actuació com a legitimació d'acció popular a l'Ajuntament de Tarragona. A partir d'aquí, què fa la magistrada? Descarta l'exercici de l'acció popular per part de l'Ajuntament de Tarragona i diu: és una persona jurídica pública i, per tant, no pot exercir l'acusació en aquest cas ni particular pels motius que alega, però especialment tampoc la seva personació des del punt de vista de l'acció popular perquè no té habilitació legal expressa. I on s'inspira la magistrada d'aquest jutjat d'instrucció número 1 de Tarragona? Doncs a un acord, que és un acord important, que és l'acord d'unificació de criteris de l'Audiència Provincial de Barcelona. Acord d'unificació de criteris de l'Audiència Provincial de Barcelona de 22 de novembre del 19, de 22 de novembre del 19, que diu que la personació com a acusació popular d'una persona jurídica exigirà sempre habilitació expressa en rang de llei. I no qualsevol habilitació expressa en rang de llei, sinó una habilitació expressa que delimiti objectiva i subjectivament l'exercici de l'acció penal, sense poder acceptar que això sigui legitimat per una simple connexió del delicte i les competències genèriques que puguin correspondre a un determinat ens públic. Per tant, fixeu-vos que aquí la interpretació és absolutament restrictiva. I conclouré, diguem-vos, que aquesta restricció respecte a l'exercici de l'acció popular per les administracions públiques i més concretament per l'administració local està emparada i reflectida per l'avantprojecte de nova llei d'enjudiciament criminal de l'any 2020. L'avantprojecte de la llei d'enjudiciament criminal de l'any 2020, els articles 120, 121 i 122, acaba eliminant la possibilitat d'exercici de l'acció penal popular pels sindicats, pels partits polítics i per totes les persones jurídiques públiques. Per totes. Ho justifica sobretot amb el cas dels sindicats i els partits polítics per alguns casos puntuals polititzats que tots puguem conèixer. Jo crec que aquest posicionament és contrari a la Constitució. Crec que és un posicionament, malgrat que és veritat que és un dret constitucional de configuració legal, molt restrictiu del 125 i del 24. Crec que va en perjudici de la tutela dels interessos, siguin metaindividuals o siguin més particulars o generals, de la ciutadania i a l'interès públic, i que va en contra, sobretot, del sentit comú, perquè el Ministeri Fiscal digui allò que digui l'article 124 de la Constitució, defensa de la legalitat, de l'interès general, de l'interès públic, etc., jo entenc que no ha de ser l'únic legitimat per defensar aquest interès general. I no ha de ser l'únic legitimat, entre d'altres coses, perquè ara d'ara tenim un sistema, agradi o no agradi, on el Ministeri Fiscal està sotmès a la dependència jeràrquica. I aquesta dependència jeràrquica malament entesa, com de vegades succeeix amb els governs d'un color o d'un altre color, pràcticament arreu del món, no és una exclusiva del nostre cas, fan que més que un dependent jeràrquic tinguem de vegades, i no es pot generalitzar, sobretot els grans esglaons, i només cal que li pregunten a qualsevol ciutadà, encara que no tingui coneixement del dret, que tinguem ministeris fiscals degudament domesticats, si em permeteu l'expressió en cursiva. De tal forma que perfectament poden, per una ordre ben interpretada o un consell, que és més que una ordre de vegades amb aquesta dependència jeràrquica, deixar impuna alguna determinada activitat quan perfectament una administració pública o un ens local, com el cas d'un ajuntament, podria involucrar-se i, a més, és el més proper als interessos que li corresponen a la ciutadania. Per tant, de cara a una reforma legal de la LECRIN, si és que arriba, a mi no m'agrada gens ni mica anar al sistema de monopoli de l'acció penal del Ministeri Fiscal, que és el que, diguem, és la segona part de l'equació, no està plantejada, però és la intenció final, anar al sistema de monopoli. Igualment, no m'agrada que de la instrucció s'encarregui el Ministeri Fiscal, entre d'altres coses perquè no està dotat avui dia de personal ni infraestructura per fer-ho, entre d'altres coses perquè li juga aquesta dependència jeràrquica, potser mal entesa, i només hem d'escoltar algunes associacions professionals de la representació dels fiscals en determinats nomenaments. I en tercer lloc, jo crec que també seria hora d'articular una previsió legal específica que contemplés l'acusació particular i l'acusació popular en mans de les persones jurídiques públiques, administracions públiques i concretament administració local, per no jugar amb aquest terreny casuístic d'ambigüetats,
de que un diu una cosa, un altre diu una altra, i crec que hem d'anar a unificar-ho i potser amb aquesta tendència que hem vist de possibilitar cada vegada més l'exercici per una entitat local, per exemple, de l'acusació particular, amb els termes que hem vist d'un concepte de víctima ampli, i en paral·lel reconèixer també a aquesta entitat local aquesta legitimació, sobretot en determinats delictes que ja es contemplen, que són aquells que he comentat de Catalunya i també inclou l'avantprojecte del 2020, d'interessos difusos, metaindividuals, que afecten pràcticament a tothom. Això sí, remarcant que en aquests casos aquesta administració local haurà de demostrar l'interès, la intensitat de la defensa de l'interès social, que no és un interès aliè al que correspon a la ciutadania, per evitar els problemes, però això es pot controlar d'inici, com preveu l'avantprojecte, i fins i tot al llarg del procediment, que la podrien excloure al llarg del procediment, si es veu que l'interès és qualsevol cosa menys legítim de defensa de la ciutadania i dels seus interessos al seu bloc. Em podria estendre molt més, però jo ja estic a punt, ho he clavat, crec que m'he passat 2 o 3 minuts, però bueno, la culpa és meva, però bueno, no m'aplicaré acció civil és delicte perquè l'altre també havia començat 5 minuts tard, si s'havia agafat 3 minuts, en tot cas seria una responsabilitat compartida, pagarien entre dos a parts iguals, però per qualsevol qüestió que el vulguin plantejar, òbviament ara per un torn de debat o reflexió, perquè això és per opinar i aprendre, i bàsicament també a la seva disposició. Moltes gràcies, ha estat molt clarificadora i... Ja demanaria si aquests apunts tan ben treballats pogués ser una manera de compartir-los, el coneixement sempre ajuda. I ara, doncs, qui vulgui preguntar que aixequi la mà perquè el micro està voltant. Gràcies. Bé, doncs, com, no sé, em sembla que havien començat aquí davant però han anat cap allà. Després ell i aquí davant. Potser si faig la pregunta, o sigui, vostè arribarà i m'enviarà al carrer, no? O sigui, és una pregunta que... La qüestió és la incidència de doctrina Botín. Què ens sembla la doctrina Botín? No, en el tema de que estem parlant aquí de l'acusació particular i la... Sí, és un altre tema que està sobre la taula, que és el tema de si has de tenir una acusació popular que sigui autònoma o ha de ser subsidiària de les altres tipologies d'acusació. Jo crec que no ha de ser mai subsidiària, perquè si no estaríem posant-lo en una segona o tercera condició, i per mi tots tres són legitimats a nivell d'exercici amb igualtat de condició en diferents fonaments, en un cas pel 124, en un altre pel 24 i un altre pel 125. I de fet, l'avantprojecte del 2020 així ho contempla. Contempla, sí que és cert que és molt restrictiu, que no ho permet per les administracions públiques i les persones jurídiques públiques, però sí que diu que no l'haurem d'interpretar mai com a únicament subsidiària i que malgrat no n'hi hagi particular o pública, si tens la popular això es posaria en marxa, perquè si no arriben a situacions d'impunitat, perquè el Ministeri Fiscal mira per un altre costat per molta feina o per una ordre i perquè l'acusació particular en un determinat moment igual no és fàcil de demostrar i a més igual no té interès a involucrar-se. I, a més, amb aquelles correccions que es van produir del cas Botín, el cas Atutxa i amb el cas dels partits polítics, ja no diguem, amb el cas Nos, cas Villarejo, cas Procés i uns altres que també ho treballen. Jo, de totes formes, després, no és el cas, però li faré obsequi a l'Escola d'Administració Pública del llibre sobre l'articulació de l'acció popular, on s'analitza tota la jurisprudència, bueno, ja faig l'obsequi, no? Ja que m'han convidat de forma recíproca, m'agrada també complir, de cara a l'administració pública, per si qualsevol de vosaltres el vol consultar, també que ho tingui a la vostra disposició aquí. Bon dia. Se'm sent? Sí. Bon dia, doctor Vallespín. Li volia preguntar sobre el supòsit en el qual és possible que l'article 31 bis del Codi Penal pugui influir en la legitimitat activa de l'administració pública en supòsits com, per exemple, les empreses públiques o la participació de l'administració pública bueno, d'altres societats mercantils. No? Per exemple, posem pel cas un supòsit de delicte contra la llibertat sexual. Em genera dubtes si en aquest cas estaríem en un supòsit de legitimació activa directa com a víctima de l'administració pública o s'hauria d'articular a través de l'acció popular. Gràcies. Bé, en aquest cas concret, malgrat que pugui ser òbviament interpretable, perquè ho podria jugar per les dues vies, d'acord amb la dicció literal i aprofitant que tens un precepte, si interessa, perquè això sempre depèn del color com ho miris, no? Si estàs jugant a favor o en contra de que t'admetin l'acció, jo jugaria en l'article 31 explicant que es pot reconduir com una habilitació expressa, malgrat no sigui expressa del tot, però és implícita i que és harmònica amb una altra tipologia com la de violència de gènere, etc., amb aquesta personalitat jurídica implicada que estàs comentant. I en tot cas,
subsidiàriament alegaria que si no en donen la raó per aquesta via, també la pugui justificar amb aquesta interpretació més àmplia de l'acusació popular des del punt de vista d'aquesta habilitació. O demostro que tinc una intensitat perquè em puguin considerar afectat particular, sigui per ofès directe o sigui per perjudicat directe o indirecte, sempre que no tingui una obligació de patir el dany, o bé me'n vaig a justificar-ho potser amb una interpretació laxa d'alguna visió que m'hi pugui permetre per la via del Codi Penal entendre que hi ha aquesta habilitació legal expressa. Et podrien dir que igual no acaba d'encaixar des del punt de vista de l'àmbit subjectiu o objectiu, que és el que acaba dient aquesta resolució que t'havia comentat i l'acord de l'Audiència Provincial de Barcelona en aquest sentit, però jo sempre ho intentaria, sobretot reforçant-lo amb el posicionament d'aquestes sentències, per exemple, del Tribunal Suprem, que obre la porta d'any reputacional, etc., i interpretar que anem més enllà de coses simplement com les clàssiques del perjudici econòmic directe. Hola, bon dia. Jo volia fer-te un parell de preguntes sobre el que has comentat. Una sentència del 95 de malversació del capital on l'Ajuntament exercia l'acció popular. Llavors no he acabat d'entendre per què acció popular no seria més correcta que acció particular, o sigui, acusació particular, no? Perquè hi ha un dany claríssim. I la segona pregunta és, en aquests supòsits, no? Has comentat una mica la ficció que es fa als ens locals, bueno, a l'administració, amb el Ministeri Fiscal. Fins a quin punt hi ha obligació per part de l'Ajuntament de personar-se en una acusació particular quan hi ha una malversació de cabdal de públic? O fins quin moment pot decidir deixar d'exercir aquesta acusació particular? Bé, respecte al que m'has comentat de la sentència del 95 de la malversació de cap dels públics, hi ha sentències que diuen que has d'anar per la via de l'acusació particular i unes altres que és millor que vagis per la popular. Aquesta en concret que havia comentat, tot deriva d'alguna resolució que en caràcter previ, per anar per l'acusació particular, et diu que has de tenir una intensitat de perjudici o una intensitat d'afectació. I clar, com això és un concepte jurídic indeterminat, doncs pots trobar-te un òrgan jurisdiccional que acabi dient per mi no té suficient intensitat. Clar, a mi si m'agafen de la mà, a mi igual em fan molt de mal, hi ha un culturista famós, Schwarzenegger, igual no li fa el mal. On està la intensitat o deixa d'estar, no? Per tant, per aquesta via, li van negar per allà, però li van admetre des del punt de vista de l'acusació popular. Jo és que en aquests casos, sempre, a part de muntar-ho molt bé, no? Que en la jurisprudència que n'hi ha es pot jugar de totes les formes, com a mínim per argumentar-ho bé, sempre aniria, com va passar amb el cas de Sant Pere de Ribes, malgrat que van denegar pràcticament les dues, a justificar o l'una o l'altra, perquè igual tens més favors de que et diguin bueno, per aquesta no, però l'altra ja li he dit que no, com a mínim aquí la colaré i no vull més problemes. Sempre pot ser una sortida que tinguis. I respecte a l'obligació que té l'administració pública davant del Ministeri Fiscal, home, jo crec que aquí, si són favorables, com ho soc jo, entendre que una persona jurídica pública, una administració pública i una administració local, en su creient, i a més així li marquen les seves funcions, que té un contacte directe amb la ciutadania, més enllà de la vessant política que li pugui correspondre, i que a més està al servei dels ciutadans i un ajuntament per excel·lència, encara més que la Generalitat o l'Administració General de l'Estat, que també l'Estat, jo crec que si defensem que aquesta feina o aquesta competència és nostra, ens ho hem de prendre com una obligació. Una altra cosa és que de vegades tinguis l'esperança igual que el Ministeri Fiscal ho faci i aleshores no cal que ho faci, però clar, això és tenir molta esperança, perquè el Ministeri Fiscal de vegades, sobretot en aquests casos, i malauradament són casos de vegades de corrupció, delictes mediambientals, la pauta política que pot haver al darrere, i no és que sigui ni bo ni dolent, és que ho permet actualment la forma de donar aquestes ordres, evidentment no són ordres en sentit estricte, però tots sabem com funciona, pot arribar que s'inhibeixi de conèixer. Això va passar molt a Itàlia amb el cas de les delictes que es perseguien contra la màfia. Faig un salt amb el buit, eh? Però què passava? En el cas de Giulio Andreotti no hi havia cap fiscal que investigués. Clar, li van donar el monopoli del Ministeri Públic de l'acció al fiscal, que a més era l'únic que podia investigar, perquè no tenen el jutge d'instrucció com el tenim nosaltres, una mica peculiar, perquè tenim el que investiga, que és el mateix que formula l'acusació, però a la vegada té una dependència orgànica, en la qual cosa aquí no tocava absolutament ningú res, i compta en determinada localitat d'Itàlia qui sorgiria del poble per mantenir l'acusació particular. Pràcticament ningú. Per tant, jo m'ho prendria que si estic d'acord i si no m'agrada, doncs aleshores sempre tinc la porta de dir, miri, com de vegades diu la jurisprudència, el 124 diu que això és funció del fiscal i que s'espavili. Si hi ha alguna pregunta, l'última, perquè anem molt malament de temps. No, volia afegir-les, que precisament en aquest cas d'Itàlia...
precisament en aquest cas d'Itàlia volia apuntar que llavors van idear aquella figura prou no constitucional de la justícia sense rostre. Ja, clar, evidentment, perquè quan el sistema... El paper ho aguanta tot. Tu li expliques a algú que desapareixeran els jutges d'instrucció, evidentment els jutges d'instrucció igual no els agrada molt, que es convertiran en fiscals d'instrucció. I diu, miri, això funciona a Alemanya, és perfecte, el fiscal investiga, aleshores es separa l'òrgan jurisdiccional de la fiscalia i no hi ha aquesta contaminació, no tenim que aplicar la diferència entre la instrucció i posteriorment. Per començar, és mentida, perquè qui investiga és la policia judicial. Ja comencem malament. A partir d'aquí, quan intentes copiar un sistema com l'alemany, a Espanya, com si intentes copiar el d'Espanya a Portugal o a Romania, més igual, hi ha un problema, perquè la realitat és diferent. I sobretot, fer-ho amb una llei de 1882, allà no encaixa res, perquè és com un complex, diguem, sistema tècnic de rellotgeria. Si tu toques la llei d'enjudiciament criminal i canviar l'estatut de la víctima, com van fer el 2015, i no canviar la LECRIM, allò no, és que no quadra ni competència, ni intervenció, ni no quadra absolutament res. O ho fem bé o no ho fem. I copiar mimèticament el que fan els altres no ha de dir que sigui bo. De fet, el que estan fent és incorporar el coadjuvant o figurar de la justícia sin rostre per evitar la impunitat. O sigui, ho comparteixo. Pues si no hi ha res més, agraïm la intervenció i quedem a les 12:10, però no retrasar-nos-ho molt, i moltes gràcies. Bueno, doncs anem a començar amb un petit retras la segona ponència del dia, que, com diu el programa, és el requeriment previ entre administracions públiques i va a càrrec del senyor Francisco José Sospedra Navas, que és magistrat del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, en concret de la secció cinquena. Ell és llicenciat en dret per la Universitat de València. D'activitat docent, doncs, ha fet classes a la UNED, a la Universitat de Tarragona, a l'Escola Pràctica Jurídica, a la Universitat de Barcelona, també a l'Escola d'Administració Pública, també és col·laborador habitual. Té diverses publicacions i llibres, té moltes publicacions en l'àmbit de la contractació i també segurament que teniu, podeu conèixer les últimes sentències d'aquesta secció cinquena del Tribunal Superior de Justícia, que doncs, podem dir que fan unes sentències amb les quals col·labora el magistrat, que a part de donar la raó a una part o l'altra, el que intenten ser, crec, molt pedagògiques i que van molt bé, doncs, pels operadors juristes com nosaltres. En aquesta ocasió, doncs, li hem encarregat el requeriment previ entre administracions, que és un, doncs, com un recurs que tenim les administracions abans d'anar a la via judicial i que ens explicarà, doncs, tots els problemes i que es donen amb la seva aplicació, quan vulgui. Molt bé, moltes gràcies, Cidre, per les paraules. No sé si se sent bé o no. Ara? Sí que estan bé. Vale. Entonces, bueno, he preparat una presentació, que és la que anirem passant. Després, la presentació es l'entregaran, no? Perquè hi ha sentències i tal, i bueno, pot ser d'interès. Com sempre dic, l'únic que es demano és que no la pengen en internet ni coses d'estes. I, bueno, i poden fer ús d'ella, per supost. Ara? Ahí? Ostres! Bueno, entonces, para ver lo que es el requerimiento previo, pues debemos centrarnos primero en lo que es la actividad impugnable. Entonces, básicamente, la actividad impugnable, que la tenemos recogida en el artículo 25 de la Ley de Jurisdicción, que este año cumple 25 años, ¿no? Que precisamente es una de las... Yo creo que es de las más importantes reformas que introdujo, novedades que introdujo la ley del 98, el de ampliar la actividad impugnable a la vía de hecho y a la inactividad. Entonces, básicamente, tenemos dos tipos de actividad impugnable. La actividad formal o formalizada, podríamos llamarla así, que afecta a las disposiciones generales y a los actos administrativos.
y la actividad informal o no formalizada, también podríamos llamarla así, que afecta a la inactividad, a la vía de hecho e incluso, si se quiere, algunos actos presuntos, pues podríamos hablar de actividad informal o no formalizada. El requerimiento previo dentro de esta actividad que es impugnable, que se impugna, lo que sucede es que una otra administración impugna una resolución de una administración distinta, de tal manera que la técnica del requerimiento previo está previsto para las relaciones interadministrativas, es decir, para los conflictos entre administraciones, como un mecanismo de carácter potestativo con la finalidad de intentar solventar, antes de entrar en la vía judicial, el conflicto suscitado. Por tanto, el requerimiento previo, digamos que los dos rasgos esenciales son el primero, que es potestativo, como he dicho, y el segundo es que sustituye a los recursos administrativos, de tal manera que en los litigios, eso dice el artículo 44 de la ley de jurisdicción, en los litigios entre administraciones públicas no cabe interponer recurso en vía administrativa. ¿Cuáles son los requerimientos previos típicos o contemplados legalmente? Básicamente son dos. Uno que afecta especialmente a las entidades locales, que es el control de legalidad o incluso también es un mecanismo para dirimir conflictos competenciales. Control de legalidad de la ley de bases de régimen local, donde aquí, digamos, el requerimiento se suscita en un plano, digamos, asimétrico, ¿no?, entre administraciones. La administración estatal o autonómica impugna el acto de la administración local en un plano, de alguna manera, de superioridad, ¿no?, entre comillas, como administración superior. Entonces, es un control de legalidad, un control de competencia que se sustancia mediante la vía específica de la ley de bases de régimen local. El segundo supuesto es el requerimiento previo, que está regulado en el artículo 44 de la ley de jurisdicción como diligencias preliminares, que es un requerimiento facultativo cuando se suscita un conflicto entre una administración con otra. Es decir, que es un mecanismo que busca defender los intereses de una administración que se han visto afectados por la actuación de otra administración diferente. Entonces, son dos vías que coexisten, que incluso se puede optar por una u otra, en el caso del Estado y la comunidad autónoma, pero que, en definitiva, lo que buscan es solventar el conflicto antes de entrar en la vía judicial. Vamos a ver, en primer lugar, la jurisprudencia sobre una pequeña jurisprudencia. También debo advertir que la jurisprudencia ha ido evolucionando en el tema de este requerimiento. Yo creo que un poco la línea que hay ahora, digamos que esto pero no lo vemos solo en el tema de los requerimientos, sino en todo lo que es el tema formal, ¿no?, los requisitos formales. Sabemos que la jurisdicción contenciosa administrativa es una jurisdicción que tiene un alto grado de formalidad, y la línea jurisprudencial que va abriéndose cada vez más es la de, enfocar la cuestión desde la perspectiva del derecho a la tutela judicial efectiva, evitando ciertas rigideces que se han producido anteriormente, y en este caso, en el caso de los requerimientos, también se habían producido, como tendremos ocasión de examinar. Bien, la sentencia de 3 de junio del 2020 nos dice que el artículo 44 no excluye los actos o acuerdos en materia local, sino que deja subsistente el régimen jurídico de la ley de bases de régimen local sobre el requerimiento e impugnación, que, como saben, está en los artículos 65 a 67 de la ley de bases de régimen local. Y, en el mismo sentido, estas dos sentencias de 11 de octubre y 17 de abril, donde el Tribunal Supremo afirma la coexistencia entre estas dos vías y la una otra vía distinta, que ya es la solicitud de revisión de actos nulos de pleno derecho.
Esto también, digamos, la solicitud de revisión de actos nulos de pleno derecho, aquí puede haber un conflicto interadministrativo entre administraciones, pero, claro, ya no estamos en la vía del requerimiento previo. La revisión de actos nulos de pleno derecho se sujeta a los requisitos y a los trámites que establece el artículo 106 de la Ley de Procedimiento Administrativo Común, de tal manera que hay que solicitar la nulidad o que se acuerde la nulidad de pleno derecho por parte de la Administración autora del acto y deben sustanciarse los trámites allí prevenidos, entre ellos el de la intervención del órgano consultivo. En el caso de los requerimientos previos, esto se ha planteado si puede intervenir el órgano consultivo en el caso al formularse requerimiento previo, se puede realizar consulta al Consejo de Estado o al Consejo Autonómico, en este caso la Comisión Jurídica Asesora, y digamos que este trámite no está previsto para el requerimiento previo y sí lo está para la revisión, pero insisto que la revisión es otra vía distinta para solventar las impugnaciones interadministrativas. El plazo de impugnación, que veremos que cada uno tiene su propio plazo, viene determinado por la vía procedimental elegida por la Administración que ejerce el control. Bien, entrando en primer lugar en el control de legalidad de los actos de las administraciones locales, como he dicho, las impugnaciones se regulan preferentemente por el artículo 65, 67 y 66-67 de la Ley de Bases de Régimen Local. Bueno, el 67 realmente es una suspensión gubernativa de acuerdos locales que luego abre paso al procedimiento especial de suspensión de acuerdos de la Ley de Jurisdicción del artículo 122. Pero la impugnación, ya sea por vicios de nulidad, ya sea por vicios de competencia, está recogida en los artículos 65 y 66 y el precepto rector es el artículo 65.1, que dice que la Administración del Estado, las comunidades autónomas, cuando considere en el ámbito de sus respectivas competencias que un acto o un acuerdo de alguna entidad local infringe el ordenamiento jurídico, podrá requerirla invocando expresamente el presente artículo para que anule dicho acto en el plazo máximo de un mes. O sea, es un requerimiento que se formula con carácter previo a la interposición de la demanda jurisdiccional. Se le dice, oiga, mire, usted tiene que anular esto porque infringe el ordenamiento jurídico por esto o por lo otro, hágalo en un mes y si no me iré a la vía jurisdiccional a impugnarlo. Entonces, es un medio, o está configurado, y así lo dice la sentencia de 25 de junio del 96, como medio de tutela directa de la Administración estatal o autonómica sobre los actos de la Administración local. El requerimiento, ha tenido una utilización un tanto asimétrica, depende en cada caso. Por ejemplo, últimamente lo que hemos tenido muchas impugnaciones fueron de acuerdos de estos plenarios de los ayuntamientos que declaraban la soberanía de Cataluña, etcétera, etcétera. Claro, eso venía siempre como impugnación directa, porque, claro, el requerimiento previo, a haber una cierta posibilidad de que se acepte, ¿no? Y, bueno, se sabía que no se iba a aceptar y se impugnaban directamente. Se impugnaba por esta vía, en este caso por la Administración del Estado, por la vía del artículo 65 como control de legalidad. El plazo para formular el requerimiento. Bueno, el plazo para formular el requerimiento es más corto que el requerimiento del artículo 44. El plazo que establece el artículo 65.2 de la Ley de Bases de Régimen Local, que es aplicable a todos los supuestos de control de legalidad, es el de 15 días hábiles desde que se notifica el acuerdo. Aquí se ha suscitado una problemática y, como ven, hay bastantes sentencias, o sea que es una problemática que era bastante frecuente en una época hasta que la zanjó el Supremo, que era cuando
la administración local notificaba el acuerdo, en este, esto se producía básicamente en el ámbito urbanístico, notificaba el acuerdo que estaba previsto en la legislación urbanística a la Consejería Territorial de Territorio, y entonces este decía, bueno, cuando impugnaban en nulidad, la administración local decía no, que yo ya lo notifiqué conforme a la legislación sectorial, ya lo notifiqué hace más de 15 días y ya ha pasado el plazo, ¿no? Bien, aquí el Tribunal Supremo dijo que la comunicación que inicia el plazo de 2 meses para la interposición, pero también el de 15 días hábiles para hacer el requerimiento, es la efectuada en cumplimiento de la legislación del régimen local y no la comunicación realizada en cumplimiento de la normativa sectorial. Que, de tal manera que lo que viene a decir el Tribunal Supremo es bueno, usted tiene que comunicar a territorio pues los planes urbanísticos, las normas urbanísticas, tal y cual, pero también tiene la obligación de comunicar a la delegación del Gobierno, ¿no?, o a la subdelegación, los acuerdos que adopte, y eso son dos cosas distintas. El que marca el plazo es el que se comunica conforme a lo establecido en la ley de régimen local. También el Tribunal Supremo dice, bueno, si se comunica el acuerdo y luego se publica, la Administración Estatal Autonómica puede interponer el recurso en el plazo de 2 meses subsiguiente a esa publicación. Aquí también ya, digamos, aquí sí que perdería la posibilidad de interponer el requerimiento previo, porque el requerimiento previo es 15 días desde la notificación, pero no perdería la posibilidad de impugnar el acto directamente, que siempre puedo hacerlo, con la publicación, porque ahí vuelve a nacer un plazo para interponer recurso contencioso administrativo. Bueno, otra cosa que es bastante frecuente en estos casos es las solicitudes de ampliación de información. Es decir, que a veces se envía un extracto del acuerdo y la Administración del Estado, la autonómica, dice, oiga, envíeme el expediente o envíeme una documentación complementaria a ver qué es esto que han acordado. Entonces, la jurisprudencia lo que dice que el cómputo del plazo de interposición del recurso contencioso administrativo, si se impugna directamente, se realiza desde la comunicación de la ampliación de la información solicitada. O sea que yo pido ampliación, cuando me la dan, ahí empiezan los 2 meses. Sin embargo, si acudo a la vía del requerimiento previo, lo que hace es interrumpir el plazo. Entonces, ¿qué hace? Pues han pasado 5 días hábiles, pido la información, me la recibo y entonces tengo 10 días hábiles para hacer el requerimiento. O sea que son dos casos distintos. Entonces, cuando no se ha hecho uso del requerimiento de anulación, el plazo que rige es el de 2 meses desde que se recibe la ampliación de la información. Y cuando se ha hecho uso del requerimiento, pues son 15 días hábiles que quedan interrumpidos durante ese tiempo en que se está esperando a que se reciba la información. Otro supuesto es el tema de la inactividad. Este supuesto es un supuesto bastante frecuente, sobre todo, bueno, hemos tenido una conflictividad muy amplia y, bueno, supongo que seguirá habiéndola, con el tema de que no se pone la bandera de España en el edificio consistorial, tal y cual, ¿no? Entonces, claro, a veces, pues esto muchas veces pues va un particular a la subdelegación, lo pone en conocimiento, y la subdelegación hace el requerimiento para que ponga la bandera y no la ponen, y acabo a lo mejor de 5 meses, ponen la demanda y dicen, no, es temporaneidad. Y aquí, bueno, en la línea de lo que dice el Tribunal Supremo, y bueno, eso también rige para los particulares, para en todos los casos, cuando hay una situación de ilegalidad permanente o una inactividad o incumplimiento continuados, permanece abierto el plazo mientras la situación de ilegalidad permanece. O sea, que no se cierra el plazo en el caso de inactividad continuada y tampoco en el caso de vía hecho continuada. Como luego veremos, el Tribunal Supremo, ahora sobre todo a partir de la nueva casación, bueno, la nueva,
porque ahora se ha vuelto a reformar en el 2023, ¿no? Pero la casación del 2015 está fijando criterios, digamos, un poco, ya no es tan al caso, sino que está fijando doctrina jurisprudencial y una en el tema de inactividad continuada, vía de hecho continuada, hay un cuerpo de doctrina bastante importante en el sentido de que viene a decir, en definitiva, que mientras la situación persiste, mientras se sigue la vía de hecho, mientras sigue la inactividad, siempre está abierto el plazo para recurrir, ¿eh? Bueno, este es el requerimiento del artículo de la ley de bases de régimen local. Pero lo que es el requerimiento previo, digamos, más frecuente, es el requerimiento del artículo 44 de la ley de jurisdicción, que está regulado en el artículo 44 de la ley de jurisdicción, que dice que en los litigios entre administraciones públicas no cabe interponer recurso de vía administrativa, pero puede potestativamente realizar la administración un requerimiento a la otra administración para que derogue una disposición, la anule o revoque el acto, cese o modifique la acción material o inicie la actividad que está obligada. Fíjense que esto alcanza a todo tipo de actividad impugnable, tanto a la formal, o sea, disposición general, acto administrativo, como a la que hemos llamado informal o no formalizada, la vía de hecho, o sea, que paren en una, por ejemplo, se están ocupando un solar de otro ayuntamiento, pues paren, eso es una vía de hecho, ¿no? Si están ocupando ilegalmente, o inicia una actividad, si tiene que prestar un servicio y no lo presta, pues eso es una inactividad, si está obligada legalmente, se puede plantear el conflicto antes de la vía jurisdiccional de forma preprocesal por el requerimiento previo. Luego también, bueno, ahí metieron el tema de los recursos contra los tribunales de contratos, como no tenían otro artículo, lo metieron ahí, pero eso no tiene nada que ver con esto, La segunda parte del artículo dice que la administración o contratista pueden recurrir las decisiones adoptadas por los órganos administrativos, a los que corresponde resolver recursos especiales en materia de contratación. O sea, que este segundo párrafo se introdujo en el año 2010, cuando Europa nos hizo, bueno, Europa, la directiva, pues había que incluir el recurso especial y se metió ahí, como tantas cosas, pues se meten donde no toca, porque ahí no tocaba para nada. Bueno, vamos a ver el artículo 44, que nos dice la jurisprudencia sobre su concepto, naturaleza y finalidad. La sentencia de 9 de julio de 2020 nos dice que el requerimiento potestativo no es un recurso administrativo, sino un mecanismo de acuerdo y entendimiento entre administraciones para evitar un litigio. Es decir, oiga, yo creo que esto usted está haciéndolo mal y lesiona mi interés, una administración, y se lo dice a la otra, y la otra pues tiene que contestarle para, digamos, darle satisfacción o decir, bueno, yo creo que yo tengo la razón, y ahí está el conflicto, ¿no? Dice, segundo, la falta de contestación o denegación al requerimiento, en su caso, no se configura como un supuesto de silencio negativo o acto administrativo denegatorio por la actividad administrativa impugnable, la disposición, acto, actuación y actividad que de otra administración que no se estima ajustada de derecho. ¿Qué quiere decir esto? O sea, como si vemos el artículo 44, esto ya lo veremos ahora enseguida, la administración tiene la administración requerida tiene un mes para contestar el requerimiento. Si pasa un mes y no lo contesta, se entiende denegado, pero lo que dice el Tribunal Supremo es eso no es silencio administrativo, porque lo que se impugna no es la contestación del requerimiento, sino que se impugna es el acto o la actividad originaria, la disposición, acto, actuación, una actividad que no es ajustada a derecho. Entonces, no es silencio. La falta de contestación no es irrelevante, luego lo hablaremos, pero no es un caso de silencio de tal manera que cuando pasa el mes sin contestar, se inicia el plazo de 2 meses para interponer el recurso contencioso administrativo. Y el artículo y la 3
Tercer punto, el artículo 44 se aplica a supuestos en que ambas administraciones concernidas actúan como poder público, ejerciendo potestades administrativas. Y que la exigencia del conocimiento de las normas, pese a una posible indicación errónea en el pedido de recurso, es de mayor rigor que cuando se trata de un particular. Es decir, que aquí digamos que la conflictividad que tenemos con el requerimiento previo está en este último punto. Claro, un ayuntamiento pues puede colaborar con la Generalitat para otorgar una subvención, ¿no? Bueno, subvención a una actividad. Ahí los dos están actuando como poder público. Pero un ayuntamiento, por ejemplo, la Generalitat pues puede convocar una subvención para ayuntamientos para que hagan determinadas obras y ahí el ayuntamiento actúa como un particular, ¿no? O por lo menos no actúa ejercitando potestades públicas, actúa para beneficiarse como beneficiario de la subvención, ¿no? Entonces, claro, ahí el problema es que, y este la problemática que luego veremos, la conflictividad que hay, es que dice, no, oiga, usted ha hecho un requerimiento previo y no tenía que haberlo hecho, tenía que haber hecho un... O sea, tenía que haber puesto un recurso o acudir directamente a la vía jurisdiccional. Y en muchas ocasiones se ha inadmitido por haber ido a la vía del requerimiento previo. ¿Por qué pasa esto? Bueno, aquí lo que pasa es que, así como en la ley del régimen local, el requerimiento son 15 días hábiles, el plazo que dispone la Administración del Estado autonómica para interponerlo, aquí el requerimiento se puede interponer en el plazo de 2 meses. El plazo de 2 meses, claro, es un plazo que es bastante, digamos, goloso, ¿no? O sea, no es como un recurso de reposición que es 1 mes, sino que son 2 meses. A veces se acude a la vía del requerimiento indebidamente porque, insisto, cuando la Administración está actuando como particular, no tiene que acudir a la vía del requerimiento. El requerimiento es para cuando hay un conflicto entre intereses públicos, entre dos entes que ejercitan potestades públicas, no cuando uno actúa como un particular. Y esto el Tribunal Supremo dice, bueno, y aunque la hayan informado mal, bueno, pues usted tiene que saber que por ahí no puede ir, ¿no? Es lo que dice en esta sentencia, que luego esto lo matizó. O sea, hubo una jurisprudencia contradictoria, ahora veremos que se ha matizado bastante. Bien, entonces, ¿qué más nos dice las sentencias estas de la jurisprudencia? Dice que el requerimiento es una finalidad institucional de dar la oportunidad a la Administración autora para reconsiderarla. Esto es un poco... Y, bueno, que es un mecanismo de coordinación y colaboración entre entidades públicas. O sea que estamos hablando de un mecanismo de autocomposición, podríamos llamarlo así, de que ambas administraciones puedan componer el asunto sin tener que acudir a la vía jurisdiccional. Bien, vamos a ver los presupuestos, que esta es la problemática que tenemos. ¿Qué nos dice? La sentencia de 3 de junio de 2020 dice, en aquellos supuestos en que el conflicto se sustancie formalmente entre administraciones públicas, pero una de ellas se posicione en la relación jurídica entablada como una persona despojada de su condición de poder público, no resulta procedente la formalización del requerimiento previsto en el artículo 44, como mecanismo para dirimir controversias jurídicas antes de entablar las acciones pertinentes en la jurisdicción contenciosa. Entonces, claro, esto es una cosa que, este es el tema, digamos, que genera mayor conflictividad, cuando se hace el uso indebido de la vía del requerimiento previo, que luego veremos qué criterios hay. ¿Qué más nos dice estas sentencias? Dice, cuando una administración sustenta la titularidad de una competencia que está obligada a defender, si esta es cuestionada por otra administración, no puede primar una sobre la otra y la cuestión deben resolver a los tribunales. Bueno, esto es el mecanismo heterocompositivo, que si fracasa el requerimiento previo o si se acude directamente a la vía jurisdiccional, pues es el tribunal el que resuelve, ¿no? Entonces, bueno, la primera sentencia que de alguna manera ya empezó a un poco a suavizar el tema del requerimiento previo,
la sentencia de 17 de septiembre de 2018, que aboga por una interpretación atemperada a las circunstancias en las que pueden actuar las administraciones públicas. Y lo que viene a decir es, oiga, una administración pública que está defendiendo sus intereses, como intereses públicos, por en principio hay que pensar que actúa como tal poder público en defensa de esos intereses generales que pretende proteger, ¿no? Entonces, bueno, esto lo que abre es una vía a cierta flexibilidad en cuanto a la admisibilidad del requerimiento previo, lo que luego se ha ido confirmando con la jurisprudencia posterior. Entonces, la sentencia 6 de julio de 2020 nos dice que el artículo 44 de la Ley de Jurisdicción, que regula los presupuestos preprocesales de los litigios entre administraciones públicas, debe ser interpretado de conformidad con el derecho a la tutela judicial efectiva del artículo 24 de la Constitución, lo cual va en la línea que hemos visto antes de atemperar o flexibilizar los supuestos o la admisibilidad del requerimiento previo para que no se torne posteriormente en vía jurisdiccional en una causa de inadmisión del recurso por extemporaneidad, ¿no? Porque se ha interpuesto el requerimiento y ya ha pasado el plazo para interponer el recurso después del requerimiento. ¿Qué requisitos ha de tener el requerimiento? El requerimiento, evidentemente, ha de indicar la actividad cuestionada de la otra administración, ha de ser motivado porque motivos o por qué razones se considera que se está lesionando o que no es conforme a derecho y se está lesionando el interés de la otra administración, y debe ser adoptado por el órgano competente de la administración que pretende corregir la actividad. O sea, el órgano que ostenta la competencia es el que debe formular el requerimiento. El requerimiento debe formularse en un plazo de 2 meses, contados desde la publicación de la norma o desde que la administración requirente hubiera conocido o podido conocer el acto, actuación o inactividad. Esto lo dice el artículo 44. Este es el plazo de 2 meses, que, como ven, es un plazo amplio. Incluso la jurisprudencia lo ha considerado un plazo procesal, de tal manera que el mes de agosto es inhábil a estos efectos. Entonces, es un plazo amplio que, bueno, voy a hacer una cosa porque, claro, hablo, vamos a ver. Aquí, bueno, mire, vamos a ver el artículo 44, hemos visto porque así, digamos, para seguir un poco mejor la exposición, ¿no? Porque a veces damos por supuesto que no sabemos los artículos, y yo este artículo hacía años que no lo veía. Entonces, vamos a ver qué es lo que hice y luego seguimos hablando. Entonces, la primer párrafo ya lo hemos hablado, ¿no? Que era que el objeto. Entonces, el apartado 2 dice: el requerimiento deberá dirigirse al órgano competente mediante escrito razonado que concretará la disposición, acto, actuación en actividad, y deberá producirse en el plazo de 2 meses, contados desde la publicación de la norma, desde que la administración requiriente hubiera conocido o podido conocer el acto, actuación en actividad. O sea, que esos requisitos que hemos visto antes están aquí. Dice, debe dirigirse al órgano competente, y claro, evidentemente debe emitirlo también el órgano competente de la administración requiriente. El escrito ha de ser razonado o motivado y concretar qué es lo que se impugna. Y el plazo son los de 2 meses. ¿Qué dice el apartado 3? Dice, el requerimiento se entenderá rechazado si dentro de 2 meses siguientes a su recepción el requerido no lo contestará. O sea que el requerimiento, si en 1 mes desde que se recibe por parte de la administración requerida no se contesta, se entiende pues rechazado. Y el apartado 4 queda salvo lo dispuesto sobre esta materia en la legislación de régimen local, que es lo que hemos visto al principio. Entonces, esto es lo que dice el artículo 44, y ya situados en eso, pues vamos a ver un poquito más. No se asusten, que no son tantas diapositivas, lo que pasa que no son muchas las que quedan. Entonces, bueno, esto es lo que hemos visto, ¿no?, el del artículo 44.2, y ahora vamos a ver los presupuestos.
Sentencia. Ah, no, que esto ya lo hemos visto. Perdón. Ah, vale. Vale, en los requisitos temporales hemos dicho el plazo es de 2 meses, ¿no? Pero hay unas adaptaciones cuando, como hemos dicho al principio, hay un caso de vía de hecho o inactividad continuada. Caso de vía de hecho, esta sentencia de fecha 1 de octubre de 2021, que es muy interesante, del Tribunal Supremo, analiza los casos de vía de hecho continuada, que no se suscitan en el ámbito de conflicto entre administraciones, pero son trasladables los principios plenamente al caso de que la controversia se suscite o el conflicto se suscite entre dos administraciones. Entonces, lo que dice la sentencia de 1 de octubre de 2021 dice que la ley de jurisdicción no establece que, de no hacer uso lo interesado en el plazo establecido de su facultad para aducir directamente recurso contencioso contra la vía de hecho, quede cegada la posibilidad de formular nuevos requerimientos a la Administración mientras ésta persista en su actuación ilegal y no cese en la misma. ¿Qué quiere decir? Que, por ejemplo, si un ayuntamiento me ocupa un solar a otro ayuntamiento o a un particular, el que yo sepa hace pues 20, o sea, que sepa hace 2 años que me lo ha ocupado, o un año, o unos meses que me lo ha ocupado, no impide que haga un requerimiento si es una situación ilegal. Y no impide que haga un requerimiento para que desocupe o para que cese, tanto el particular como en el caso de que, pues, pensemos un solar de otro ayuntamiento que lo ocupa un ayuntamiento, una administración indebidamente, la de la Generalitat o la del Estado. Pues, oiga, le puedo hacer el requerimiento mientras subsista esa situación ilegal. Incluso dice más la sentencia, dice, si la ley no lo prohíbe expresamente, debe permitirse que el interesado pueda formular nuevos requerimientos a la Administración para que cese en la vía de hecho mientras ésta persista. Sin embargo, aquí cuidado, porque esto sí que ya no, digamos, sería trasladable seguramente al caso del requerimiento entre administraciones. El requerimiento entre administraciones, una vez se ha formulado el requerimiento, si se contesta expresamente, hay que impugnarlo si no se está de acuerdo, porque si no queda el acto consentido y firme. Entonces, claro, un particular es distinto. Oiga, le digo al ayuntamiento, quítese de ahí, o sea, desaloje el solar porque es un solar mío, que es de mi propiedad, tal. No me hace caso. Al cabo de 5 meses, se lo vuelvo a decir, el Tribunal Supremo dice, eso puede ser, ¿por qué? Porque subsiste la situación ilegal. Sin embargo, si hago un requerimiento en vía como conflicto como administración pública y se me contesta, ahí yo tengo un acto que tengo que impugnar si no estoy de acuerdo. O sea, ya no puedo reiterar el requerimiento, sino que tengo que impugnar. Otra cuestión es que no se conteste, entonces sí que podríamos hablar de que se pudiera suceder los requerimientos. Y esta misma inteligencia se traslada al caso de la inactividad continuada. O sea, si usted tiene la obligación de actuar y no actúa, está en situación ilegal, y mientras esa situación ilegal subsista, usted está abierto el plazo para interponer el recurso. Vamos a ver un poco la casuística y a casos concretos sobre el requerimiento previo. El requerimiento previo, casi siempre, los problemas, muchos son, o sea, yo diría que los que más problemas plantea son en el tema de ayudas y subvenciones y en el tema de tributario. Ahí son donde se plantean algunos problemas, ¿no? En ayudas y subvenciones, digamos, con carácter general, existe un litigio entre administraciones públicas a los efectos de aplicación del artículo 44, o sea, para la vía del requerimiento previo, cuando la relación jurídica establecida entre la administración otorgante de la subvención y la beneficiaria tenga como base un procedimiento subvencional en que ambas administraciones asumen una posición sustancial de sujetos activos que colaboran y cooperan para alcanzar los fines de interés general previsto en la resolución de otorgamiento de la subvención. O sea que, cuando, es lo que he dicho antes, ¿no? Cuando
digamos, el ayuntamiento es cliente o es beneficiario, ahí no se dan esos rasgos, ¿eh? Los rasgos es cuando se asume una posición activa en la concesión de la subvención. Ahí sí que, si hay un conflicto con otra administración, es cuando tenemos que ir a la vía del requerimiento previo. De todas maneras, y bueno, digamos en la práctica, aquí si hay alguna duda, lo mejor es ir directamente al contencioso, ¿no?, y dejarse de requerimientos. Pero bueno, el requerimiento está para lo que está y se debe utilizar cuando se debe utilizar, pero claro, en caso de duda, yo como profesional, si tuviera dudas, desde luego le diría, aconsejaría que se fuera directamente al contencioso, porque así nos evitamos estos problemas, porque a veces esto acaba que te inadmiten el recurso y te quedas con cara de tonto, ¿no? Porque eso sí que, o sea, esto en contencioso sí que pasa, la inadmisibilidad, te quedas con un poco cara de tonto, ¿no? La sentencia de 9 de julio del 2020 dice que no se puede aplicar de forma rigorista, pese a lo que hemos visto arriba, de tal manera que se impida o obstaculice injustificadamente el derecho a la jurisdicción de una administración pública cuando pretende entablar acciones contra otra administración. Y la administración impugnante ha seguido diligentemente los trámites procedimentales indicados por la propia administración autora del acto. Esto, claro, aquí ya, digamos, esta sentencia abre una línea que, bueno, ya siguen todas las sentencias del 20, 21 y posteriores, de decir, oiga, mire, si a mí me han dicho que contra esto puedo formular requerimiento, me ha dicho la otra administración, no le voy a inadmitir el recurso. Es que, claro, el problema de esto es que, claro, inadmitir el recurso es que no puedes impugnar. Entonces, el tema ya, claro, el propio Tribunal Supremo, contradiciendo algunas sentencias intermedias que habían dicho lo contrario, ya dice, no, si usted sigue la vía que le ha dicho la otra administración, luego que no venga a decirme que esto no es admisible. Entonces, esto lo dice también, se reitera en la sentencia de 14 de diciembre de 2020, para no causar indefensión, la aplicación del artículo no puede realizarse de forma rigorista que impida el acceso a la jurisdicción. Y en un caso en concreto, por la sentencia de Cataluña, del tribunal de aquí, del 9 de junio de 2023, aquí se alegaba por la Administración de la Generalitat la inadmisibilidad del recurso porque había un ayuntamiento que impugnaba pues el resultado de una convocatoria de subvenciones de fondos europeos para pues estaban dirigidas a obras en municipios, ¿no? Y el municipio había pedido una subvención y se la había denegado. Entonces, decía, recurre, hace el requerimiento previo, ¿no? Recurre y ¿qué dice la Generalitat en este caso? Dice, no, esto es inadmisible porque usted es un particular a estos efectos. Entonces, ¿qué le dice la sentencia? Dice, bueno, sí, este sí que es un particular, ¿no? Es asimilable a un particular, pero siguió la vía impugnatoria establecida en las bases de la convocatoria. Es que las bases de la convocatoria decía, contra la resolución denegatoria se podrá formular requerimiento previo conforme al artículo 44 y tal. Entonces, claro, no me digas que ahora no se puede, que ahora es inadmisible, porque las bases de la convocatoria son la ley del concurso, entonces vinculan, eso estamos hartos para desestimar demandas. No, la convocatoria es la ley del concurso, usted ya se conformó, no lo ha impugnado, ahora no tiene nada que decir, pero también vinculan a la administración demandada, tanto vinculan al que concursa como al que ha hecho concurso. Y entonces, además, en este caso, había que añadir que el requerimiento previo fue admitido y contestado, ¿no? De modo que la inadmisibilidad era una conducta contraria a los propios actos, en este caso se dice así, ¿no? Bueno, en otro caso de la sentencia de Cataluña, lo que se hace es recalificar el requerimiento previo como recurso de reposición, ¿eh? Este es un caso singular porque era, en este sí que no, digamos que el ayuntamiento no siguió ningún pie de recursos y tal, sino que hizo un requerimiento previo. Y entonces, bueno, aquí hubo una sentencia de instancia, esto es un recurso de apelación, esta sentencia,
y la sentencia de estancia lo que hace es recalificar el requerimiento previo en recurso de reposición. ¿Por qué? Porque el requerimiento previo se había interpuesto antes de un mes. Antes del mes, que la reposición es un mes, hemos visto que el requerimiento previo eran dos meses. Entonces dice, bueno, es improcedente el requerimiento previo, pero puede recalificarse como recurso de reposición. Es una interpretación que hace la sentencia de instancia, aquí se avala, que estaba dentro del debate procesal. Bueno, la Administración decía que era extemporáneo el recurso potestativo transcurrido el plazo de un mes, incluso solicitando de forma subsidiaria la retracción para considerar admisible la reposición, pero lo cierto es que se había interpuesto dentro del plazo de un mes, ¿no? Que este fue el tema de debate. El debate era el requerimiento, el requerimiento previo no puede recalificarse como recurso de reposición. Ese era el tema de debate principal, ¿no? Que es lo que sostenía la Administración demandada. Pero, superado eso, dijo, no, es que, además, si hubiera sido si se recalifica, está fuera de plazo. Pero lo cierto es que no estaba fuera de plazo, estaba dentro del plazo, por eso se admitió la recalificación. Luego tenemos otra sentencia del Tribunal Supremo de 5 de febrero de 2020 sobre inactividad continuada. La impugnación jurisdiccional de la actividad de la Administración cumplido el requerimiento, que puede reiterarse mientras subsista y la inactividad y no tenga respuesta, no está sujeto al plazo de caducidad, que es un poco lo que hemos visto que es tanto aplicable a los conflictos entre administraciones como cuando el que pretende cumplir la obligación de actuar de la Administración, o sea, el que impugna la inactividad, es un particular. Luego, la sentencia 30 de noviembre de 2021, aquí también cambia en el tema tributario. O sea, normalmente el Tribunal Supremo había dicho que todo lo que son liquidaciones tributarias que se giran contra una administración, eso ahí no hay ejercicio de potestades públicas, ¿no? Entonces, por ejemplo, las liquidaciones, había pronunciado varias inadmisiones sobre liquidaciones de las confederaciones hidrográficas de liquidaciones de tasas o de cánones, ¿no? A ayuntamientos se había pronunciado sobre la inactividad, o sea, sobre que eso no era correcto utilizar la vía del requerimiento previo y había declarado la inadmisibilidad. Sin embargo, en esta sentencia de 30 de noviembre de 2021, aquí cambia la doctrina, es un caso de la administración autonómica que recurra a un ayuntamiento cuando se anula la ordenanza municipal. O sea, la administración autonómica había pagado una tasa, un tributo a la local, se anuló la ordenanza municipal por una impugnación de otro tercero y lo que hace es requerirle para que le devuelva el dinero, ¿no? Y aquí el Tribunal Supremo dice, una administración está facultada para formular ante otra el requerimiento previsto en el artículo 44 a fin de solicitar el cese de un procedimiento de ejecución cuando es destinataria de una providencia previa dictada una vez ha sido anulada en vía judicial la ordenanza municipal que daba cobertura al tributo cuyo cobro se pretende. O sea que, bueno, entonces, o sea, lo que realmente el requerimiento era para que anulara la providencia de apremio, no era para devolver el dinero, sino para que no se lo cobrara, vamos, no lo había pagado, que es lo único que se me había escapado. O sea, no había pagado, le dice, oiga, le hacen la providencia previa y le requiere, dice, anule esa providencia porque esta ordenanza está anulada. Aquí yo entiendo que claramente la Administración aquí actúa como un particular, sin embargo, aquí el Tribunal Supremo ya ensancha significativamente el ámbito del requerimiento previo, porque le dice, oye, dice, aquí sí, usted está defendiendo el interés público y ya no es tanto lo que, digamos, lo que justifica la vía del requerimiento previo, ya no es tanto el ejercicio de la potestad pública como la defensa del interés público, ¿no? En este caso, o el interés en este caso el interés de la Administración. Bien, vista un poco lo que la primera parte, que es
cuándo, cómo se debe formular el requerimiento. Tenemos la segunda parte, que es la contestación al mismo, ¿no? El artículo 43 de la 3 de la Ley de Jurisdicción, que hemos visto antes, dice que el requerimiento se entenderá rechazado si dentro del mes siguiente a su recepción el requerido no lo contestara. Y luego el artículo 46.6, que es el que establece o regula los plazos de interposición del recurso contencioso administrativo, dice que el plazo empezará a correr a partir del día siguiente que se entienda rechazado el plazo de 2 meses para interponer el recurso. Entonces, tenemos que el requerimiento se ha hecho y no se ha contestado, cuando vence el plazo de 1 mes, se inicia el de 2 meses para interponer el recurso contencioso administrativo. La sentencia de 19 de febrero del 16 dice que no equivale, o sea, esta falta de contestación no equivale a un acto presunto por silencio administrativo, que asimismo impide considerar aplicable la doctrina jurisprudencial y constitucional en relación al artículo 46.1 en la interposición de recursos administrativos contra actos denegatorios por silencio, porque el artículo 44 no es un recurso administrativo. Por tanto, saben que el tema del acto presunto, hubo la sentencia del Constitucional del 52-2014 que declaró la inconstitucionalidad, ¿no? Entonces, bueno, siempre está abierto el plazo para recurrir, ¿no?, si el acto es presunto. Sin embargo, esto no tiene el mismo tratamiento y eso lo deja bien claro el Tribunal Supremo, si no, aquí hay 2 meses para poner recurso conforme al artículo 46.6. El criterio es estar al plazo previsto en el artículo 46.6, a partir del cual surgiría ineluctablemente el de 2 meses, cuyo transcurso haría extemporáneo el recurso contencioso administrativo. O sea que si se excede ese plazo, aunque el requerimiento no haya sido contestado, si se excede ese plazo de 1 mes más 2 meses, el recurso sería inadmisible. Por tanto, otra cuestión también es que cuando se formaliza el requerimiento debe esperarse al plazo de desestimación presunta. Es decir, que lo que no podemos hacer es poner el requerimiento y antes del mes poner el contencioso, ¿no? ¿Por qué? Porque estaríamos ante un recurso prematuro, ¿no? Que es una cuestión, lo de los recursos prematuros es una cuestión que a veces no la entendemos muy bien, porque la verdad es que ha pasado 1 mes y 2 y 3 y no contestan, pero realmente es prematuro y nos podemos encontrar con una inadmisibilidad por haber recurrido antes de tiempo, ¿no? Entonces hay que esperar, que cuando se formula el requerimiento hay que esperar. Entonces, y que si contesta expresamente, hay que impugnar o consentir el acto. Pero si se contesta expresamente y no se impugna, el acto queda consentido y firme. Aquí el tema es, claro, ¿y qué proyección tiene la falta de contestación al requerimiento en el proceso? Pues es una cuestión que en la práctica yo creo que se debería fundamentar más. O sea, yo cuando pongo una demanda, pues sé que puedo, o un recurso contencioso, sé que puedo ganarlo, pero también tengo que pensar la posibilidad de perderlo, ¿no? Entonces, claro, si yo ayuntamiento he acudido a la vía del requerimiento previo con otra administración que no se ha molestado en contestarme, pues yo en la demanda, pues cuando pones el fundamento de costas, dices, oiga, aunque me desestimen la demanda, a mí me ha obligado a venir esta administración. Si me hubiera contestado, yo no hubiera venido. Si me hubiera dicho por qué no, tal. Entonces, no me ponga las costas, ¿no? Y esto es un poco la filosofía también de los actos presuntos, ¿no? Los actos presuntos, hay una cierta tendencia, o debería haberla, a no poner las costas. O sea, si yo he pedido algo y no me han contestado, realmente me están haciendo venir en vía jurisdiccional. Quizá el acto presunto no es tan, digamos que no es tan claro, ¿no? Porque evidentemente pues hay reclamaciones que hay un acto presunto, pero son fácilmente o temerarias, ¿no? Por decirlo como poco, pero en el caso de que hay un mecanismo típico para resolución de conflictos entre administraciones, que es el requerimiento previo, y que una administración acude de buena fe a esa vía del requerimiento previo y la otra no se molesta en contestarle, yo creo que
No, en este caso, claramente, es un supuesto donde sería difícil justificar una condena en costas. Aquí, el tema de las costas, como que el principio de vencimiento objetivo es una cosa relativamente reciente, ¿no?, en contenciosos y a los que llevan unos años, no muchos, esto fue en el 2011, ¿no?, pero los que llevan unos años, pues antes no se ponía costas a nadie, ¿no? Bueno, hasta que empezaron a ponerse sentencias después de la reforma de 2011, pasaron 5 o 6 años, ¿no? O sea, que digamos que el tema de las costas es una cosa relativamente reciente, pero es una cosa importante, ¿eh? Es una cosa importante y, bueno, este es un caso típico, a mi juicio, yo creo que bastante justificado, donde cuando hay en la ley un mecanismo para que se arreglen las cosas antes de ir al juzgado y una de las administraciones no cumple legalmente, pues luego no puede beneficiarse una condena en costas, ¿eh? Es decir, no, yo no contesto y luego ya le pondré las costas al otro. No, usted no ha contestado, pues nada, la ha obligado a ir, no le puedo poner las costas porque tiene razón, pero tampoco se las voy a poner al otro sus costas, ¿no? Cobre sus costas. Bueno, entonces, bueno, esto es lo que tenía para decir, no sé si… Entonces, tengo esta presentación con todo lo que hemos ido viendo y luego, bueno, he puesto aquí los artículos, ¿eh?, al final. Bueno, solo he puesto el 64, 65 y el 44, ¿eh?, para consulta de los artículos. Y bueno, espero que esto les sirva de cierta utilidad. En conclusión, ya para ir concluyendo, el tema del requerimiento previo, como todo lo que es potestativo, pues tiene su funcionalidad. En el caso de que están dos administraciones públicas en conflicto, digamos que el principio de lealtad, el principio de colaboración, de cooperación, todos esos principios que rigen la actividad o las relaciones entre administraciones públicas nos deberían llevar a priorizar la vía del requerimiento previo como mecanismo de buscar la solución al conflicto, ¿no? Lo que pasa que, bueno, no todo es tan idílico como se dice en cuanto a principios aplicables, y ciertamente pues hay administraciones o hay veces que sabes que la administración te va a decir que no al requerimiento, entonces, bueno, es una pérdida de tiempo, ¿no? Yo recuerdo, por ejemplo, con el conflicto este de las guarderías municipales, que no se pagaba o se dejó de pagar la cantidad por plaza y tal, pues claro, muchas administraciones acudían a la vía de requerimiento previo para que les pagaran, pero realmente pues sabían que les iban a decir que no, ¿no? Entonces, bueno, el tema es que… Pero bueno, el requerimiento previo en ese caso cumplía otra funcionalidad porque, digamos, delimitaba bien la inactividad que se estaba impugnando. Bien, entonces, bueno, esta vía hay que utilizarla, hay que tener ciertas cautelas, básicamente esta. Hemos visto cómo la jurisprudencia va flexibilizando, incluso ampliando el ámbito del requerimiento previo, cuando no se ejercitan potestades estrictamente públicas, pero yo creo que sí que, digamos, la línea de decir, oiga, usted ha seguido la vía que le indicaba la otra administración cuando recurre, esa es una línea que es bastante segura de que ahí no puede haber inadmisibilidad, como pasa con los particulares. Oye, si a mí en la resolución administrativa me dicen que cabe recurso a la alzada, luego no me puede decir que le inadmito porque no cabía recurso a la alzada. No, yo he seguido lo que usted me ha dicho. O sea, esto es así, ¿no? Y en el caso de las administraciones, con ciertos matices, pero bueno, tiene que ser así también. Y luego, pues, el tema de que cuando… Es cierto que cuando no se ejercitan potestades públicas no se puede acudir a esta vía, pero en caso de duda, digamos, un profesional siempre tiene la opción de acudir directamente a la vía
a la vía contenciosa sin saltándose el requerimiento que es potestativo, ¿eh? Aunque yo creo que es preferible seguir esta vía cuando se trata de conflictos entre administraciones públicas. Y bueno, el otro requerimiento, que es el de la Ley de Bases de Régimen Local, que es, pues, genera pues mucha conflictividad, ¿no? Porque ya son controles de legalidad sobre los actos de las administraciones locales, ese pues tiene otro recorrido, ¿no? El requerimiento realmente se utiliza más bien poco, ¿no? Casi siempre se va la Abogacía del Estado o la Generalitat van directamente al contencioso cuando impugna, ¿no? Bueno, y yo creo que, a ver, no sé, alguna preguntilla sobre esto, sí, o alguna cosa. Bueno, pues moltes gràcies. Ens obrim el torn de preguntes. Encara no ha arribat la persona amb el micro, però si hi ha algú que vol agafar, fer la pregunta, que aixequi una mica la veu i així es podrà ser gravada. Aquí, doncs, si hi ha algú més? Bueno, doncs tu mateixa. Sí, sí, sí. Le quería consultar sobre la competencia. Ha dicho que es uno de los requisitos formales que debe tener el requerimiento previo. Y yo me preguntaba expresamente en materia de planeamiento urbanístico, en el que la competencia corresponde al Pleno, si la competencia la puede ejercer el alcalde haciendo uso de la competencia que tiene residual por razones de urgencia. Y la pregunta específica es si en el propio requerimiento previo debe justificar esta urgencia para poder interponer el recurso. Bueno, a ver, esto, el tema, el órgano competente, si es el Pleno, yo creo que es el Pleno que lo tiene. Y, de hecho, bueno, la mayor parte de requerimientos los hace el Pleno, en cuestiones de competencia. El tema de la competencia residual, sería luego que se ratificara el Pleno, no lo sé. Esto ya, pero bueno, esto digamos que ya nos genera un elemento de conflicto adicional, ¿no? Pero yo creo que es el Pleno el que debe, o sea, si el competente es el Pleno, bueno, hay cosas que no es competente el Pleno, es competente el alcalde o es competente la Comisión de Gobierno, ¿no? No, l'únic, no sé si has estat al principi, que hem comentat justament una sentència que anava en relació a aquest tema. Sí. Interns, et genera que puguis... Tens que justificar l'urgència, perquè si no justifiques l'urgència i és competència del ple i ho fas per l'alcalde, doncs et pots caure una inadmissibilitat. Jo crec que el resum és aquest, perquè sí que la llei de bases estipula, doncs, bueno, si és competència del ple ho ha de fer el ple, si és competència d'alcalde, l'alcalde, i en cas d'urgència ho pot fer l'alcalde, no? Però llavors tens que justificar l'urgència, si no la justifiques, doncs pots tenir un problema d'inadmissibilitat del recurs. Aquest és una mica jo que et diria. Sí, sí, així no és. Sí. Alguna pregunta més? Hi ha alguna més? Va. I quan el requeriment és per una inactivitat de l'altra administració, per deixar d'exercir o deixar complir amb les seves competències i obligacions, aleshores, pel que fa a la competència per fer aquest requeriment, podríem justificar aquesta competència residual de l'alcaldia, al final davant d'una inactivitat d'una altra. Sí, bueno, per la inactivitat és més senzill, no? Exacte, sí, no? Perquè ahir no hi ha, o sigui, no hi ha, diguem, qui, o sigui, per a dir que, per exemple, que desocupen, o sigui, que tenen que anar a recollir la basura perquè tenen un conveni i tal, normalment el que pot requerir és l'alcalde, no? Perquè... Bueno, això ho pot fer, és una autoritat que té competència sobre això, no? O sigui, no, la competència és qui té competència per demanar que es faci o que s'actue, no? I l'alcalde, evidentment, com a representant de la corporació, té competència. Aquí no és el que tinga competència sobre el servei de basures, sinó si hi ha un conveni i hi ha... i hi ha un incompliment per part d'una altra administració que no el compleix,
l'alcalde el pot perfectament requerir, no? Un conveni o bueno, una altra figura, va, és igual. Vale, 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 perfecte. Alguna paraula més? Sí, hola, bon dia. Era per saber una qüestió que m'ha semblat o em sembla interessant i és, en el cas que el dia inicial per interposar el requeriment previ coincidís amb el mes d'agost, atesa la naturalesa d'aquest tipus de requeriment, per tant, també correria el primer dia hàbil posterior a la fi del mes d'agost? Hi ha una sentència que és bastant clarificadora, el que passa que ara no recordo la data, que tracta el tema de... El tema, és una sentència de Vandrés, que és un magistrat que estava aquí en Catalunya, però ja fa molts anys que està en el Tribunal Suprem, i clarifica molt bé. No? Entonces, clar, quan naix el terme en agost i és un pla processal, pues n'hi ha que es començarà a comptar el dia 1 de setembre. No? Ve a dir això. No? O sigui, eren notificacions que se feien a agost i bueno, el que ve a dir és que tens per recórrer fins al dia 2 de novembre. O sigui, perquè l'1 és inhàbil, fins al 2 com a mínim. I si el 2 és inhàbil, o sigui, el 2 o el 3, no? Perquè després tens el dia de gràcia. Sí, no, jo li preguntava en aquest sentit, atès que aquestes sentències fan referència, de fet, a la interposició del propi recurs contenciós, sí, no bueno, pas però... al dia inicial del requeriment previ, per això li deia. Sí, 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 això és traslladable. Igualment. És un pla processal, no? Entonces és traslladable la interpretació. Jo no sé... És que no... Sí, és una sentència de... Sí, del 2022. Del 22, vale, sí, sí. Sí. El 22, sí. Però no recordo la data. Sí, sí, sí. Moltes gràcies. Una última pregunta. El tema quan l'administració s'equivoca amb el peu de recurs, o sigui que no ens indica que hi ha requeriment o ens indica que hi ha recurs en vez de requeriment, o sigui, quan s'equivoca amb això, què podem fer? O sigui, o no ens diu que hi ha requeriment o ens diu que hi ha el recurs directament, en aquest cas que a vegades l'administració doncs, bueno, el copia el peu de recurs i ens equivoquen i bueno, nosaltres veiem que hi ha un requeriment però ens diuen que no, que hi ha un recurs de reposició. Què hauríem de fer? Bueno, aquí el que diu el Suprem és que cada, o sigui, que l'administració afectada requirent, no? Té la suficient coneixement per utilitzar la via adequada, no? Que per això va hi haure una època que se n'admitien recursos perquè encara fent cas al peu de recurs el requeriment era manifestament improcedent, no? Això, bueno, va hi haure una època que va hi haure tres o quatre recursos que se van admetre per això, el que passa que després ha canviat bastant, ja de forma bastant segura el dir, bueno, si vostè segueix ahí no tindrà ningú problema. Ara, si de la mateixa manera, si vostè li diu una cosa i segueix una altra, ho pot fer perfectament, sempre que sigui procedent. No té per què, ni una administració ni un particular té per què seguir el que li diuen. El que passa és que si segueix el que li diuen, pues té la seguretat d'això que per lo menos no li admetran el recurs, no? Però, bueno, no, això del requeriment previ, jo per lo que veig, normalment lo habitual, com esta sentència que hem vist abans de juny del tema de les subvencions, normalment sempre, quan són subvencions d'ajuntaments o participa l'Ajuntament, encara que, diguem, estiga més bé com a particular, sense fer ús de potestats públiques, però almenys l'administració de la Generalitat sol donar el recurs al requeriment previ, la possibilitat d'oferir la possibilitat de requeriment previ. I bueno, jo crec que si se segueix aquesta via, si s'ha oferit, pues no hi ha cap problema. I si no s'ofereix i és procedent, pues se pot seguir. No? Perquè ara ens trobem també que el que es recorreix és una resolució que rebutja la
que el requeriment previ se pogués fer, no? I bueno, també centre, si es podia fer centre en el fons, evidentment. Molt bé, doncs, si no hi ha alguna última oportunitat. Allà, sisplau. Gràcies. Bon dia. Bueno, en el marc de les subvencions, quan un ajuntament concorreix no a subvencions de la Generalitat o de qualsevol altra entitat superior i fem un requeriment, no, perquè bueno, hem presentat una sol·licitud i els hi manca documentació, els fem aquest típic requeriment de t'ha faltat això, tens 10 dies per contestar, i l'administració, l'ent local, passa i després surt doncs, les resolucions, se'ls ha denegat perquè, bueno, perquè aquest termini de 10 dies s'ha precluït. Fins a quin punt després aquest ajuntament té la possibilitat de retomar, no? De portar la documentació una vegada passat el termini. És que nosaltres, clar, jo treballo a l'ACA i bueno, portem temes de les subvencions i en l'última ens hem plantejat aquest dubte de dir, bueno, els hi donem encara quan surti la provisional la possibilitat de l'aportació de documentació, ja els donem per desistits, és una mica... Sí, bueno, perquè ho pregunto perquè has dit, bueno, si hi ha unes bases de la convocatòria i se segueix com les regles de les bases, en un principi hauria de que si jo dono 10 dies per contestar i després tu no ho fas, què faig? Sí, bueno, és un requeriment, però no és un requeriment ja, previ, exactament. Ja, és diferent, no, ja. És una cosa... Una altra cosa. Ja, però com que estem parlant tal bueno, i com m'ha vingut bueno, aquest tema de la subvenció... Però, bueno, el tema és que les bases de la convocatòria estan per a complir-les. Entonces, bueno, n'hi ha que una subsanació i si no es compleix, pues no es compleix. No sé, a veure, és un tema que, bueno, tot és interpretable i no sé jo si una administració determinada, pues... Pues interpretarà d'una forma o d'una altra, però diguem el plantejament és dir, bueno, aquí hi ha unes bases, a més les subvencions, igual que tot el que és selecció de personal i demés, són sí. Procediments de competitius, no? Sí, llavors, clar, el que no pots fer és anar canviant les regles a mitjà de partit. No? Per això, o sigui, no, perquè això quan, no dit, quan és que tenim bases... Tens que estar subjecte a les bases. Llavors, hi ha que donar subsanació, efectivament, però jo crec que no te pots anar de les bases. Vale. Una vegada la subsanació s'ha fet i no s'ha complimentat... Pues... I no s'ha complimentat i s'ha fet un requeriment bueno, i ha passat... No, és que no hi ha una altra possibilitat, si no estem canviant les regles. Clar. És això. És vale. La filosofia, però bueno, això és en tot el que és concurrència competitiva, és això, la filosofia. Vale. O sigui, tu no pots dir... No, les bases fiquen que aprovaràs en un 5, però bueno, com... N'hi ha 50 que han tret un 4 i no cobrim les places, doncs aprovar-se en un 4. No, les bases diuen un 5. Vale. L'altra cosa que les bases diguen, en principi serà necessari un 5, però si no cobrim les places podem captar les del 4. Doncs molt bé, aquestes són les bases. Vale, vale. Entonces, clar, vale. Entonces, si la base no diu, pues, vale. N'hi ha que complir la base. D'acord, gràcies. De res. Doncs moltes gràcies a tots, espero que hagi sigut profitós i ens veiem d'aquí un mes. I agraïm al ponent la seva presència.